Bon dia. Continuem la jornada amb aquesta segona sessió. Després de la primera sessió, on hem vist aquest context general, aquesta visió ampla de tota la problemàtica vinculada al finançament de partits polítics i sindicats, en aquesta segona sessió que ara ens ocupa, tractarem ja de forma més específica el que són diversos mecanismes per prevenir precisament aspectes de corrupció que d'una manera o altra poden estar associats al finançament irregular dels partits polítics i dels sindicats. Hi ha mecanismes, transparència, publicitat activa, supervisió, fiscalització. Aquestes són algunes de les qüestions que tractarem a continuació. Per fer-ho, comptem amb la intervenció dels membres de la mesa. Parlarà en primer lloc la senyora Gemma Calvet, ja ha intervingut prèviament, directora de l'Agència de Transparència de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. En segon lloc, el senyor Miguel Ángel Gimeno, magistrat i en l'actualitat director de l'Oficina Antifrau de Catalunya, havent estat president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. I en tercer lloc, el senyor Jaume Amat, síndic major de la Sindicatura de Comptes de Catalunya. Tindran unes intervencions, uns 20-25 minuts aproximadament, un cert marge, per després donar lloc al diàleg i al debat amb tots vostès. Per tant, dono en primer lloc la paraula a la senyora Gemma Calvet. Bé, gràcies. Bon dia. Nosaltres ens hem plantejat avui aquesta jornada, com deia la inauguració, per escoltar, per debatre i per veure cap on hem d'enfocar l'actuació de l'Agència de Transparència en el que és l'àmbit propi d'actuació, que és l'Àrea Metropolitana de Barcelona i les entitats vinculades. Bàsicament, amb un tema que se'ns ha traslladat a l'agència, entre altres, per part d'algunes institucions aquí presents a la taula, per iniciativa d'algun sindicat també aquí present a la sala i per peticions de dret d'accés. Per tant, no és que nosaltres hàgim dit ara ens posem a estudiar aquest tema perquè tenim ganes d'aprofundir en la qüestió de les subvencions o els ajuts que reben els grups metropolitans i els sindicats, sinó és que és un tema que se'ns ha traslladat com a exigència d'un capteniment tècnic jurídic per part de l'Agència de Transparència. Què és el que nosaltres hem fet? Durant uns mesos, amb l'equip tècnic de l'agència, hem estudiat el dret i hem vist com es podia interpretar. Un d'ells ha estat l'encàrrec en l'informe que s'ha presentat a la primera taula per part del senyor Bossa Coma. Però també hem estat en contacte amb aquestes altres institucions, com la mateixa GAIP, que fa molt poc ha establert un criteri bastant clar pel que fa a la publicitat activa del retiment de comptes, en definitiva, que s'han de fer per part dels partits polítics en relació als ajuts que perceben dels fons públics, que després m'hi referiré. Però abans d'explicar una mica l'itinere de les nostres actuacions, que com dic no són encara en un estat definitiu perquè no hem fet la recomanació final, sí que volia traslladar algunes preguntes que sorgeixen d'aquest procés de reflexió i d'aprofundiment tècnic-jurídic sobre un tema no exempt, com s'ha vist, de complexitat. Són preguntes que sorgeixen també de la meva experiència personal i em perdonaran, però no ho puc sostreure'm en aquest tema, en una fase curta però intensa de la meva vida on vaig estar membre del Parlament de Catalunya, diputada i durant molts pocs mesos membre de la comissió de la Sindicatura de Comptes. I vull compartir amb vostès, jo vaig declinar seguir estant a la Sindicatura de Comptes en la comissió del Parlament de Catalunya perquè vaig veure una sèrie d'informes absolutament brillants amb moltíssimes dades sobre moltes entitats controlades però també els partits polítics, els ajuntaments, corporacions locals, corporacions públiques, i no teníem, jo vaig entendre, que jo no podia tenir una posició de criteri responsable amb els mitjans amb els que jo tenia, ni el temps que jo tenia per estudiar aquells informes. Per tant, la primera qüestió que vull posar sobre la taula és si hi ha
una capacitat de resposta suficient per part de les institucions que han de respondre, i la primera són els propis polítics, per actuar en conseqüència a partir de la feina que es fa per part d'aquests òrgans de control, de fiscalització o de garantia, que emeten els seus informes tant als parlaments com al Congrés de Diputats. Aquesta és la primera qüestió que jo vull compartir. La meva experiència és que són clarament insuficients i no per casualitat. És a dir, que si no hi ha mitjans, no hi ha eficàcia en el control i en l'establiment d'un criteri coherent amb la feina tècnica que s'està fent per part d'aquestes institucions en la labor de detectar possibles anomalies o inclús en la proposta d'implementació de millores. L'altra qüestió és que aquest tema, el tema que avui ens ocupa, sorgeix d'una insuficiència d'informació de la ciutadania. És a dir, la ciutadania no sap exactament en què es gasten els diners els partits polítics i els sindicats. No ho coneixen. I a partir de la llei de transparència s'obre, a partir del dret d'accés, una finestra de possibilitat d'accedir a informació, diguem, preceptivament, obligadament, a lliurar per part de les administracions públiques. Jo crec que aquest és un dels temes claus. A major informació que es pugui oferir a través de la informació en publicitat activa per part dels organismes comptables, dels partits polítics, de les fundacions i dels sindicats, menys debat, menys ombres i menys conflicte des del punt de vista del ciutadà hi hauria en relació a aquest tema. Però la constatació és que hi ha una clara insuficiència d'informació. L'altra és, hi ha seguretat jurídica o no hi ha seguretat jurídica en el dia a dia d'aquest funcionament vinculat al control intern dels diners públics pel que fa a aquestes entitats. Jo crec que hi ha hagut dues expressions que han sortit a la primera taula, una que és aquest concepte de buit jurídic i l'altra que és, en el seu cas, no?, que són l'expressió d'una ambigüitat legislativa volguda. No és que hi hagi un buit jurídic, és que el legislador ha volgut ser ambigu. I com saben vostès, que molts de vostès estan en organismes locals, quan un fa una ordenança o un reglament i escriu la lletra literal d'aquella normativa, sap perfectament què es pot encabir en aquests espais d'ambigüitat volguda. Per tant, aquí una de les qüestions és que no és que no hi hagi seguretat jurídica per insuficiència normativa, sinó el que hi ha hagut fins avui és una, jo diria, un pacte de sostenibilitat mútua del propi sistema, on compartint aquests espais més opacs, aquesta dinàmica menys exigent en el retiment de comptes comptable, han fet de la pràctica la realitat volguda per tothom. No sé si m'explico. De tal manera que quan ha estat l'hora de normativitzar en termes que doni absoluta seguretat jurídica, i això també atanya la pròpia llei de transparència catalana, en els treballs que vam tenir en la ponència, doncs no s'ha arribat on s'havia d'arribar, que era dir clarament en els preceptes allò que s'ha de fer. I ara estem en aquest moment, en el moment en què hem d'interpretar tots plegats què vol dir la llei i fins a on s'ha d'arribar en aquest retiment de comptes. Aquí hi ha dues qüestions polèmiques que s'han tocat. Una és la capacitat o no de traspàs de diner des dels grups metropolitans, en aquest cas aquí a l'AMB, o els grups municipals a les entitats locals o els grups parlamentaris en l'àmbit parlamentari, i a Madrid doncs, els del Congrés, la transferència indirecta al que són els espais dels partits polítics o de les estructures centralitzades dels partits. Aquesta és una qüestió. Això es pot fer o no es pot fer? Jo no ho sé. El que sí que sé és que si es fa, s'ha de deixar la traçabilitat absolutament consignada de forma molt clara, s'han d'establir uns vincles d'utilitat en l'activitat metropolitana, local o autonòmica d'aquell
criteri de destinació de diner i, evidentment, s'ha de fer un establiment, un assentament de comptes comptable que sigui interpretable, que sigui veraç i que es pugui arribar, jo no sé si a la factura concreta, però sí al concepte concret de retribucions dels càrrecs, d'assessors que es contracten, de partides de viatges, de publicitat, en fi, de tots i cadascuna de les tasques que legítimament s'han de desenvolupar en l'espai tant dels partits polítics com dels propis sindicats. Evidentment, l'ajut dels sindicats està molt menys treballat, i aquí quan hi ha hagut l'obligació per part dels sindicats, per exemple, de registrar-se en el registre de grups d'interès, doncs això no ha estat exempt ni està exempt de polèmica jurídica, perquè s'entén que formen part, alguns creuen que formen part de l'àmbit de la negociació col·lectiva i que per tant no han de ser consignats com a grups d'interès. Jo no ho comparteixo, crec que és compatible aquest estatus privilegiat de negociació col·lectiva amb el fet de que és legítim i és honorable constar com a grup d'interès, perquè qui menys que els sindicats per defensar els interessos dels treballadors i treballadores. Per tant, és honorable constar com a grup d'interès. Però bueno, aquest és un altre tema, que també doncs, dona per molt debat jurídic. Però la qüestió és que, pel que fa als partits polítics, aquesta transferència jo particularment no la tinc clara. Si és així, si és que finalment es decideix, i em sembla que ja hi ha hagut bastants informes que ho han explicat clarament, el que no es pot sostreure són de les obligacions d'identificar la despesa d'una forma molt detallada. És evident que hem avançat els darrers 4 anys amb la comptabilitat dels partits polítics pel que fa als seus portals de transparència, això abans ho comentàvem, és evident. No diria que fa 4 anys, diria els 2 últims, per exemple, hi ha hagut un salt qualitatiu important, però si un es posa a mirar les exigències de la publicitat activa que s'està fent a la llei de transparència i que ja la GAIP ha determinat que són vinculants també pels partits polítics, encara queda molta feina per fer. Queda molta feina per fer. I això aquí, a qui li correspon impulsar això? Jo diria que a la militància. Perquè mai els òrgans de govern d'una organització, mai de motu propi, volen avançar de forma, diríem, molt determinant en transparència. Jo crec que això, hem d'acceptar-ho, la transparència en general no és còmoda, perquè a partir de les dades es poden fer preguntes, es poden sorgir debats, i més en organitzacions on el dia a dia doncs, el debat intern forma part de la vida pròpia de cada organització. Per tant, sent realistes, això també ha de venir de l'impuls de la pròpia militància i dels organismes de garantia o de control que puguin enjudiciar aquest nivell de publicitat activa o valorar, més que enjudiciar, valorar aquest nivell de publicitat activa que es fa. La necessitat de clarificar criteris no està exempta de reconèixer que no és fàcil avançar i que s'ha avançat. No és fàcil avançar i s'ha avançat. En aquest cas, en aquest punt sí que crec que és molt rellevant el que comentava l'experiència d'en Joan Llinares quan ha hagut de crear l'oficina antifrau valenciana, no? Que doncs jo, amb molta diferència de dimensió i diria entre cometes de legítima ambició de treball, doncs també he viscut a l'àrea metropolitana. Quan es va crear l'Agència de Transparència, doncs es va crear amb un decret de designació i a partir d'aquí s'ha hagut de crear doncs, una estructura i hem hagut de gestar un pressupost i unes línies prioritàries de treball. Ho parlàvem un dia a Madrid, en un congrés de transparència, amb altra gent que treballa en oficines, sobretot municipals de transparència, que tots tenim en comú que els òrgans de garantia som incòmodes. Per tant, més que viure-ho d'una forma victimista, ho hem de naturalitzar com una realitat de la nostra tasca. Incomoditat que hem de saber superar amb sinergies mútues, amb consolidació d'una feina útil de cara a la ciutadania i de cara a les pròpies administracions a les quals servim i assumir-ho en termes també de professionalitat, és a dir, anar avançant pel que fa en l'àmbit que ens ocupa en establir criteris tècnics jurídics, perquè aquí estem parlant d'interpretació del dret.
no exclusivament, que aquest és l'altre tema que jo vull posar sobre la taula. És possible arribar a erradicar la corrupció, com plantejava el David Fernández, en termes absoluts, mitjançant normativa intervencionista? Jo crec que no. Jo crec que per això és indispensable comprendre que la visió de la lluita o la prevenció del funcionament anormal de l'ús del diner públic ha de venir de la mà també de les eines de reforç de la integritat, dels codis ètics, de la prevenció de conflictes d'interessos i del seguiment dels conflictes d'interessos. Per això el codi ètic que ha aprovat recentment l'àrea metropolitana incorpora un qüestionari de conflictes d'interessos per a tots els directius. Per tant, i això va ser arrel també del gran treball que abans s'ha esmentat que va fer l'Oficina Antifrau de Catalunya. Aquell monogràfic ha servit per inspirar aquesta eina. Per tant, és impensable només treballar des de la publicitat activa o del retiment de comptes. Hem de compensar-ho amb aquesta autoexigència des dels directius fins als propis treballadors i treballadores de la dimensió ètica i de la dimensió d'aquests instruments que fan imprescindibles doncs, els compromisos personals. Però anant a les qüestions més concretes que han sortit. Com s'eviten les comissions dels intermediaris si no deixen rastre econòmic, per exemple, en les adjudicacions públiques? Com podem detectar això? És suficient la bústia ètica? Segurament no és suficient, però és imprescindible. Com seduïm el sector privat? Com premiem el sector privat, que és objecte d'aquestes adjudicacions, perquè puguin fer també d'alertadors? Perquè són els que més ho saben. Estàvem parlant d'aquest estudi del doctor Amat, dient que un 40% d'empreses que interaccionen amb el sector públic actuen en moltes ocasions de forma irregular, és a dir, que paguen. Bé, aquí hi ha un ventall d'informants clau molt interessant i molt important. Aquests se'ls ha d'estimular i se'ls ha, entre cometes, no de seduir, però se'ls ha d'empoderar. L'altre és la naturalesa d'aquestes comissions en els processos d'adjudicació. I això no és d'aquí. Jo no estic tan d'acord que el món nòrdic i el món llatí... És evident que el món nòrdic i el món llatí en moltes coses ens diferenciem. Jo crec que on s'ha avançat més en el sistema nòrdic ha sigut amb els sistemes de monitorització i d'objectivació de processos, però la condició humana és universal. La condició humana és universal i si no, que els hi expliquin els de la Volkswagen o els d'Audi. En fi, el sector bancari és mundial i tots tenen els mateixos problemes pel que fa al tema dels paradisos fiscals, que després parlarem del tema del blanqueig de diner, perquè una de les preguntes que ha sortit avui era sobre el sector bancari. Per tant, jo crec que al final ens trobem sempre amb el dilema de la conducta personal. Aquí, ara, en quin moment estem? Jo crec que estem en un moment incipient de paradigma nòrdic, és a dir, estem treballant en instruments, amb uns instruments que no tenen una vocació de propaganda, sinó que tenen una vocació d'eficiència i d'eficàcia, i que per això no són fàcils. Jo espero que ningú se li acudeixi reformar la llei de transparència, perquè seria un desastre. Està costant molt ser assimilada, està costant molt ser implementada, mal aniríem que el primer que fes el proper govern seria una reforma de la llei de transparència, que a mi m'han arribat veus i per això ho poso aquí de manifest. Seria un desastre. Per què? Perquè és una llei nòrdica. I en aquest sentit, jo crec que val la pena tenir el mirall nòrdic com un referent interessant en aquest tema. Però tornant al que els plantejava, què és el que està passant en el finançament, diguem, irregular dels partits polítics? Que moltes vegades aquestes comissions, que són indetectables, perquè es parla del tema sobres, són detectables quan algú avisa. Quan algú avisa, perquè ara la gent ja no tindrà llibretes, ja no escriurà res, perquè s'està veient que tot el que s'escriu, òbviament, al final, si no que li expliquin al Bárcenas, no? Es detecta. Per tant, és bastant difícil de detectar això. Ara, què passa? Hi ha un consentiment massa habitual. Per què? Perquè jo, a més, he estat testimoni d'aquestes converses en moltes ocasions, no en clau personal, però sí en clau general del sistema. Home, si es financia un partit no és el mateix que posar-se els diners a la butxaca. Aquesta presa de posició subjectiva, que és compartida en molts partits polítics, diria que difícilment et trobes algun que això
directe o indirectament no ho accepti, i ara l'estic dient molt grossa, però és que estic convençuda que molts dels que estan en aquesta sala saben del que estic parlant. Això només es pot erradicar des d'una voluntat ferma de la pròpia organització que no passi i que evidentment signifiqui abaratir costos de determinades campanyes electorals i abaratir costos d'estructura. Per tant, passa per un debat intern a les pròpies organitzacions molt important, que està pendent de fer. Està pendent de fer a totes les organitzacions. Miri, jo els vull posar un exemple. L'Ajuntament de Barcelona fa molt poc ha intentat fer una iniciativa de més intensitat en la publicitat activa d'aquesta traçabilitat del diner públic pel que fa als grups municipals. No se n'han sortit. Jo mateixa aquí sé que els grups metropolitans contents no els tinc amb aquest tema. Per què? No els grups, sinó segurament els partits. Aquí hi ha moltes persones que esteu treballant en els grups i esteu aquí i sabeu del que estic parlant. Per què? Doncs perquè estem anant en contra corrent, no nosaltres, en general doncs els que estem treballant en aquests temes. Per tant, què és el que s'imposa? Un canvi en la brúixola, un canvi en la direcció. S'ha d'assumir el nord per part de les organitzacions destinatàries d'aquesta jornada, partits polítics i sindicats. I aquest nord s'ha d'assumir. Si no s'assumeix el nord per part de la pròpia organització, els que hi estem treballant, podem fer embolcalls, podem fer, diguem, corrents d'aire, podem construir algun camí, inclús de tant en tant es pot obrir un expedient sancionador, però la inèrcia serà sent la mateixa. Per tant, el més determinant és que siguin els propis subjectes destinataris d'aquesta jornada els que possibilitin aquest canvi en termes, diguem, més absoluts, que no en termes absoluts, però més absoluts. Per què? Perquè ens trobem que el dret penal, que actua, jo voldria discrepar d'algunes coses que s'han dit a la primera taula, també per generar una mica de debat. Si hi ha 2 anys d'incompatibilitat en les portes giratòries, que per mi no m'agrada aquesta expressió, preferiria dir amb els conflictes d'interessos, són 2 anys. Que no queda bonic 2 anys i un dia? Potser sí, potser no. Però si s'han complert els 2 anys, s'han complert els 2 anys. Si no, per què tenim els 2 anys? Si no, per què tenim els 2 anys? L'altra qüestió que també vull posar sobre la taula. Jo crec que és un error demonitzar que del sector públic es pugui anar al sector privat per part de persones que no són treballadors i treballadores públics. Per què? Perquè tothom té dret a un futur laboral, que ha d'estar basat en currículums i en mèrits personals. Evidentment, no en tràfic d'influències ni en haver beneficiat per després assegurar-te un càrrec. Això és així, però clar, això s'ha d'aprovar. Ara, jo crec que la presumpció de la desconfiança en termes generals no és bona. Quan hi ha hagut una mesura que és haver establert aquests 2 anys de límit amb càrrecs que no tens atur, que tens moltes incompatibilitats, home, hem de ser també, jo crec, tots molt curosos a veure què és el que està bé i el que està malament. Una mica aquest és una expressió que volia posar sobre la taula, el tema dels límits. L'altre, el dret penal. El dret penal actua sota un principi que se li diu l'oportunitat, no? El principi d'oportunitat, que no es reconeix mai per part dels organismes, però sí en la criminologia. En la criminologia s'estudia els processos de selecció del dret penal. Què arriba als tribunals? Qui actua perquè una actuació arribi als tribunals? Pot actuar un particular, però després hi ha la fiscalia i després hi ha també les actuacions policials d'ofici. Què ha passat? Hi ha hagut massa interacció entre el dret penal i l'oportunisme polític en la persecució de la corrupció. I això ho hem de dir-ho. Això no vol dir que es justifiqui res. Però, curiosament, si mires els calendaris polítics i mires els calendaris judicials, i va passar també amb el GAL, ara els hi posaré un exemple, i no m'importa dir-ho, perquè tots hem de tenir memòria, durant molts anys es va conviure amb el GAL i va haver-hi procediments judicials a l'Audiència Nacional dintre de calaixos. Quan hi va haver-hi una voluntat compartida entre un diari, un polític d'esquerres i un senyor jutge que no estava massa content amb la carrera que estava fent, aleshores es van destapar aquests dossiers al cap de 8 anys i es va procedir a enjudiciar aquelles conductes. Bé, això se li diu oportunitat.
I, per tant, el dret penal no està exempt d'un ús legítim, en el sentit legal, però que està acompanyat de l'oportunitat política, perquè la Fiscalia té ordres jeràrquiques i perquè la policia també les té. Amb això què vull dir? Que, molt bé, tenim un dret penal que planteja uns riscos penals necessaris de conèixer, i en aquest sentit l'Oficina Antifrau és molt important la tasca que està fent de formació, s'ha de fer aquesta feina, però també hem de saber que no s'ha d'arribar aquí, que s'ha de treballar al màxim per evitar aquest risc penal, perquè el qui posi en marxa la maquinària penal no la podrà parar. I la maquinària penal no sempre es posa en marxa en termes d'igualtat per tothom. Perquè hi ha el que se li anomena la xifra obscura de la criminalitat, que en termes de corrupció és altíssima, altíssima. I per tant, estem arribant moltes vegades a, bueno, símptomes. Després, la resposta penal, ja l'ha analitzada el David, no és la més saludable. No és la més saludable i això, evidentment, ha de fer pensar, doncs, els organismes competents en aquesta matèria. Jo hi acabo. La transparència en el finançament dels partits polítics i dels sindicats ha d'anar de la mà del bon govern. És a dir, l'exigència que fa la GAIP en relació a que cal una informació detallada, en que aquesta informació no són sols els mecanismes ordinaris de fiscalització, que en aquest cas tenim la Sindicatura de Comptes, sinó que són els propis organismes interns dels propis partits i són organismes externs, metropolitans, municipals o autonòmics, que estiguin demanant aquest detall de la publicitat activa d'una forma que sigui un requeriment molt més quotidià, que habiliti en aquest sistema de sistematització d'una intensitat que ara no existeix. Per tant, detecta aquesta manca de control intern. En la resolució de la GAIP el que es planteja és que cal un enfortiment del compliment de la llei de transparència. Per què? Perquè, primera, s'està produint una evitació de la norma, no hi ha publicitat activa suficient, i que, per altra banda, els agents, partits polítics, sindicats, són els agents privilegiats del valor democràcia. És a dir, els operadors democràtics per excel·lència són els partits polítics i els sindicats, en relació al diner públic que reben i en relació a l'activitat d'impuls democràtic que també desenvolupen. Per tant, el seu control financer no hauria de ser exigit, però ha de ser exigit i ha d'haver-hi una justificació des del punt de vista del concepte ajut públic, perquè després hi ha tots els informes jurídics que diuen que al no ser una subvenció doncs poden estar sostrets de l'exigència de la llei de subvencions, però és un ajut públic i per tant en aquest sentit ha d'estar absolutament detallat. Jo crec que la recomanació, el criteri 1/2018 de la GAIP, que ve ja de la mà de l'anterior, del mes de gener, és molt clar i ens ha marcat a tots un horitzó. Però després hi ha aquestes qüestions derivades de què vol dir el criteri finalístic. Què vol dir el criteri finalístic, que aquí s'expressa. Jo només l'entenc d'una manera, i és que se sàpiga sense dubtar a quina despesa ha anat imputada aquell diner. No se m'acudeix un altre. El criteri finalístic és coneixement de la despesa i per això hi ha d'haver-hi una traçabilitat. Bé, jo ho deixo aquí i en tot cas, si en el debat hi ha alguna qüestió, doncs ja ho parlem. Moltes gràcies, la Gemma Calvet. Efectivament, jo crec que ens ha plantejat un ventall de preguntes, no?, o de qüestions agudes més relacionades amb l'instrument específic de la publicitat activa, que té a veure no només amb el finançament irregular, sinó amb el finançament regular inclús, però doncs, la necessitat de donar aquesta traçabilitat, aquesta transparència, finançament regular, que a vegades penso també té lloc de maneres indirectes, doncs a través de la negociació de les dedicacions exclusives dels membres de les corporacions, la negociació de l'assignació d'assessors de lliure designació, etc. Bueno, hi ha altres mecanismes que completen el que és l'ajut
a grups municipals o locals, i que tot això doncs té aquest camí de la transparència i la publicitat activa, no? I després hi ha els altres aspectes també plantejats, que em sembla que ja enllacen amb les intervencions ulteriors sobre els mecanismes penals, no? I el seu abast i efectivitat, i naturalment aquest punt central, que em sembla que està present en tota la jornada, dir bé, a més de tots els mecanismes jurídics que podem manejar, ha d'haver un mecanisme que és l'ètica, la virtut, si es pot parlar així, deia Tocqueville, que no pot subsistir cap democràcia sense virtut, i que sense virtut tots els règims esdevenen autoritaris i centralistes, i doncs aquí estem amb aquest punt clau. Molt bé, després en parlarem més en el diàleg. A continuació té la paraula el senyor Miguel Ángel Gimeno per exposar la seva ponència. Gràcies, Tomàs. Bueno, en primer lloc, que permeten que faci un agraïment a aquesta agència de transparència i a la seva directora, aquesta al meu costat, per convidar-me i poder expressar l'opinió de l'oficina en un aspecte que, he de dir, no té competències l'oficina antifrau en matèria de partits polítics. Una altra cosa és que, com si té competències, són amb les patologies que es deriven d'una irregularitat en el finançament dels partits polítics. I, per tant, la nostra experiència es va enviar a fer anàlisi, a fer també els estudis corresponents amb algunes denúncies que s'havien plantejat i que va donar lloc fins i tot a participar en comissions de control del Parlament de Catalunya i a participar també en alguna de les comissions del Congrés dels Diputats en matèria de finançació de partits polítics. No sé si hem tingut molt èxit o poc èxit amb les nostres aportacions, perquè concretament la que es va fer aquí al Parlament de Catalunya sembla que no havia interès, en fi, es va acabar la legislatura i en executar-la, en fer algun treball, i en el que refereix al Congrés dels Diputats encara estan, suposo que, discutint si fan alguna cosa o no fan alguna cosa. O sigui, no dic que no, però en fi, la legislatura encara és oberta i si durés aquesta. En qualsevol cas, permeti'm un dels aspectes, perquè darrerament sí que es parla molt d'aquest aspecte. L'ADN el tenim tots, el bo i el dolent, tots els humans. I jo em nego a creure que hi ha un ADN nòrdic i hi ha un ADN mediterrani, perquè experiències en tenim en un sentit i en un altre. Un dels casos més paradigmàtics que es va donar a Espanya amb la financiació d'un partit amb la construcció de l'alta velocitat ho feien els alemans. El diner venia de l'empresa alemana. Actualment, en fi, s'ha dit el dels bancs. Sempre em fa gràcia, i soc molt crític, quan es parla de que hi ha uns països, els estàndards de països, que tenen menys corrupció. Home, menys corrupció depèn del que el contingut que li diguem de corrupció, perquè hi ha països que viuen de... En fi, no, s'ha de negar. Luxemburg, de la Unió, o Suïssa, per dir els dos més paradigmàtics, que amb el sistema bancari realment està en un altre nivell. Per tant, anem a fer una mica de bondat en totes aquestes coses i no aplaudim, però tampoc hem de sotar amb aquestes qüestions. Per entrar ja dins del que és l'objecte de la meva intervenció, hi ha dos aspectes o dues parts. Una primera, que vull enfocar una qüestió que no és pròpiament, però que tothom ho ha de plantejar perquè és l'antecedent natural amb el debat, que és a veure quina és l'estructura dels partits polítics, quin és el comportament democràtic o no democràtic, més o menys democràtic, organitzatiu, etcètera, etcètera, dels partits polítics, perquè part del problema s'està amb la mateixa disseny i estructura de funcionament. Això condueix després segurament a les conseqüències patològiques de les que jo estava parlant al primer moment. I com es pot plantejar aquesta qüestió? Bé, afortunadament, i dic, insisteixo, afortunadament, a partir de la llei orgànica del 2012, 100-2012, que va modificar el Codi Penal, els partits polítics que quedaven fora de l'àmbit d'aplicació de la responsabilitat penal de les persones jurídiques van quedar dins d'aquesta responsabilitat penal. Per tant, aquí ja tenim un pas i donaríem. I hi ha penalistes que diuen no, és que això era imprescindible. Per què? Home, doncs perquè els partits polítics estan molt a prop de l'executiu,
molt a prop de l'administració perquè formen part, hi ha una interacció entre partits polítics i les administracions concretes, en fi, les administracions públiques quan les gestionen, i per tant aquí el control és molt més difícil. Ha de ser un altre poder, que els penalistes parlen del poder judicial, en fi, jo no diré que no, però també dins de la meva posició actual diria que també qualsevol autoritat independent hauria de tenir competències també en aquesta matèria. Clar, el problema dels partits polítics, o un dels problemes que es reconeixen sovint, és que per una banda tenen el recolzament constitucional de l'article 6 com per formar i per, en fi, les manifestacions de la voluntat, una manera de transmetre el que és la voluntat popular i que es converteixi, i per una altra banda són ben bé una societat de caràcter privat, i per tant lligar aquestes dues coses sovint ha donat lloc a que al matí em poso la jaqueta d'institució i a la tarda em poso la jaqueta de caràcter privat. Per tant, era difícil aquesta qüestió. A mi no em sembla malament que es faci aquesta responsabilitat dels partits polítics de caràcter penal, però jo diria que això té uns inconvenients o no és suficient, ho diria d'una altra manera. En primer lloc, perquè el tipus de control que dona lloc a l'article 31 bis, com a qualsevol altra persona jurídica, és un control que és el que jo me permeto qualificar de compliance, i jo afegeixo defensiva. Afegeixo defensiva perquè no està pensant en termes d'integritat global, sinó està pensant en termes de que sigui eximent o atenuant de la comissió d'un delicte, d'uns delictes determinats i que són dels delictes que corresponen. Des del meu parer, els partits polítics tenen altres aspectes d'integritat i un d'ells, un dels més evidents, ens ha aparegut fa uns dies a la Universitat i a la Comunitat Autònoma de Madrid. Què passa quan un militant d'un partit polític diu mentides amb el seu currículum? Això des d'un punt de vista penal, dir la mentida, no falsificar el document, eh? O sigui, no entrem aquí en cada situació, però dir una mentida en principi no és delictiu i per tant no hi seria dins del catàleg dels riscos que s'haurien de determinar en un moment determinat, però en canvi des d'un punt de vista del que significa un partit polític, del que nosaltres li donem, o al personatge que li donem unes responsabilitats, etcètera, etcètera, responsabilitats polítiques que seran de gestió també en molts d'aquests casos, doncs evidentment això s'hauria d'haver inclòs i hauria d'haver també un mecanisme de control d'aquestes qüestions. Per això jo dic, escolti, no, el Codi Penal no serveix per tot, serveix per una part, però no serveix per tot. L'altre enfocament que es planteja des de en termes doctrinals està en l'autoregulació, que aquí s'ha mencionat. Bé, segurament que això, si l'ADN és molt bo per de tots, doncs l'autoregulació estaria molt bé. Però jo crec que no hi ha una pressió institucional suficient perquè aquesta s'hagi desenvolupat d'una manera intensa. S'ha desenvolupat, i amb tot això que estic dient, no estic negant, ni molt menys, que no s'hagi fet res. Bueno, el salt que hi ha dels darrers anys fins ara és un salt important, s'ha millorat, però la percepció no ha millorat. Per tant, segurament la ciutadania està demanant més coses. Bueno, no segurament, segur que està demanant més coses. L'índex de desconfiança amb els partits polítics dels més alts que hi ha en tots els observatoris, absolutament tots els observatoris, amb més o menys raó, però en tot cas és que no s'està donant a la tecla que és la més adequada. Per tant, aquest control intern, aquesta autorregulació, podria anar de la militància cap amunt o podria anar a l'inrevés. No? Clar, la militància cap amunt, això que diuen, en fi, alguns de la doctrina, de baix cap a dalt, pues, resulta molt inexistent o no suficientment convocada, perquè els drets polítics, els drets de gestió i de control de l'Assemblea o el retiment de comptes a l'Assemblea o, en fi, totes aquestes qüestions, i al meu parer, no estan suficientment delimitades o estan delimitades massa, si es vol dir d'aquesta altra manera, perquè hi hagi la possibilitat de que els militants controlin i per què s'ha fet. Amb tot el que deia fa un moment la directora de l'agència, està ben clar amb el tema de la informació que es dona, i jo parlaré també una mica en aquest aspecte de l'àmbit
de comptable, s'ha de fer comprensiva. La publicitat ha de ser activa, ha de ser una transparència activa, perquè si no el militant tampoc s'assabenta exactament del que està fent i en què està gastant els diners, però no solament el gasto de diners, com es comporta, perquè això és integritat. Perquè aquí no solament és com es gasta els diners i que sigui legal i que la finançació sigui legal, sinó si aquests diners estan amb els fins, amb la finalitat que les tinc diners i fins i tot amb el perfil ideològic que té cada partit, que per això ho té, no? I es diferencia d'un altre i un li vota en funció d'aquesta, que és l'adequació o no adequació amb aquests aspectes. Per tant, la informació que es dona als afiliats no està perfectament delimitada. Fins i tot la llei de partits del 2002 tampoc s'obliga més del que s'està fent. Jo diria que en aquests moments el compliment que es fa als partits polítics en general és un compliment que és de la llei, però és un compliment molt formal. No s'avança, no es dona el salt que hi hauria. Els còdics, i ara vaig de dalt a baix, els codis ètics i la sanció per als incompliments dels codis ètics, la veritat és que, bueno, que hi ha unes recomanacions de la Comissió Europea en aquest aspecte del que han d'incloure, però no són suficientment, en el meu parer, no és suficientment contundent amb el nom, però molt expressiu, de les portes giratòries. Doncs els mateixos partits polítics havien de tenir molt interès i sembla que tenen l'interès contrari. Segurament hi ha raons de caràcter personal i tal que poden explicar totes aquestes qüestions, però això hauria de quedar molt clar. I evidentment s'han elaborat, jo crec, sense l'aportació dels militants. Tot això estic parlant d'autoregulació. I bueno, per dir, diria que compleixen els estàndards legals, però no molt més d'això. I la redacció tampoc és que sigui la més simple. Ah, i per cert, la figura de l'alertador, la figura del whistleblower que estem defensant, que s'ha de donar en els llocs, a on és? Dins dels partits polítics, almenys de manera més o menys clara. És més, si algú en algun cas fa la denúncia, finalment el que es publicita és el contrari, que té una reacció, si no sancionadora, sí que almenys d'un retret que es pot fer en aquell moment. Posem en l'àmbit de comptabilitat, que jo no m'estendré perquè tenim aquí el síndic major que ens pot parlar molt més d'aquest aspecte, però alguns aspectes conceptuals. És veritat que hi ha el pla comptable específic pels partits polítics, però aquest pla comptable, i ja em corregirà si jo m'equivoco, al meu parer respon als mateixos criteris que les empreses privades pel que es fa als plans comptables. I això no li diem a un partit polític. A un partit polític li volem demanar més coses, altres coses diferents. Per tant, evidentment, que no ho posi com ser una empresa privada, perquè per analitzar la comptabilitat d'una empresa privada cal ser un auditor competent o un síndic competent, si no és francament difícil, però sobretot és l'objectiu que es pretén amb la comptabilitat, en un sentit, en un àmbit mercantil es pretén un seguit de coses que no es corresponen. No. Escolta, un partit polític no cotitza en borsa. O no cotitza d'aquesta manera, cotitza en una altra borsa diferent que és la que es donaria. Va agradar una expressió que utilitzava alguna de les persones que han escrit sobre aquest tema, que parlava de que s'han de tenir una comptabilitat comunicacional. Deia, pues efectivament, una comptabilitat que vagi destinada a que la gent s'assabenti, la gent, els militants i a més els ciutadans que poden ser o els electors que poden tenir aquests partits polítics. Per tant, és íntegra, em refereixo en tota la integritat del que és, realment és difícil. I que sàpiga l'existència d'una auditoria interna i la sanció és ridícula comparat amb el que no tenir-la. De fet, és que no, la sanció és perquè siguin, han de ser proporcionades, però proporcionades perquè tinguin la funció sancionadora, que és evitar el següent, el que tinguin una finalitat de prevenció de caràcter general, almenys situada en aquest àmbit. Dit això, és amb caràcter general, i tot això és important per dir-lo ara, perquè parlant de financiació, la financiació il·legal, irregular, o li diguem com vulguem dir-li, a Espanya estem molt aficionats a tenir eufemismes, no? La prevaricació, quan la fa l'alcalde, li diem alcaldada.
o quan no, li diem d'una altra manera. I això sembla que li traiem una mica de rigor. No, no, escolti, les coses són el que són. Bé, l'experiència que ha tingut l'Oficina Antifrau ha estat, com a conseqüència de participar en aquesta comissió intensament durant un període molt, molt dilatat al Parlament de Catalunya, tota la comissió que hi havia sobre la millora de l'administració i de la lluita contra la corrupció, que hi havia un seguit de moltíssimes, ara ni puc recordar quantes proposicions s'havien fet en aquest cas, però després també de la pròpia experiència. I les he dit al començament de la meva intervenció que, clar, aquí nosaltres actuàvem sobre les patologies. Tot el que he dit abans ho he llegit amb articles doctrinals i tinc més o menys, tothom tenim una opinió, però aquí ja parlem de les coses que nosaltres hem vist en casos molt concrets. Deixo de banda l'àmbit i les febleses en l'àmbit de la fiscalització o del control, segons com vulguem dir-li, perquè en tot cas el síndic major ens podrà dir. Jo el que dic és que la finançació regular bàsicament es fa a través de fundacions vinculades a partits polítics, o el que és pitjor, on es dona més, és que són aquestes entitats vinculades a partits polítics, fins i tot que no siguin fundacions, sinó siguin d'un altre caire. El registre de fundacions a l'àmbit estatal exactament no existeix. El que hi ha és la llei de partits, que inclou el registre de partits polítics, que inclou també aquestes entitats. Però, clar, és voluntari, perquè al final sí que és veritat que si no, no poden cobrar no poden participar en les subvencions, però en definitiva, quan estem pensant en alguna institució, sobretot si és maligna, si s'ha creat precisament per l'efecte maligne, lo de la subvenció passa a un segon pla, vull dir, ja no té rellevància, no? I el cens d'associacions a Catalunya i fundacions vinculades a partits polítics, el registre es va crear el 2015, curiosament, nosaltres quan vam fer l'estudi, que va ser al final del 2015, després, el 2016, començaments, que vam acabar, hi havia 8 al registre, hi havia 8 fundacions vinculades a partits polítics que estaven registrades. 8. Ni una més ni una menys. O sigui, a mi em sembla que efectivament són molt poques pel que és l'entitat del que hi ha aquí. I el que sí que vam poder detectar amb algun expedient que nosaltres fèiem alguna investigació és que la Direcció General de Fundacions, que és el que té aquest cens, és totalment passiva respecte a aquest. Fins i tot crec que hi va haver una fundació que primer va ser i després es va retirar perquè van decidir no, és que no estem vinculats, però no hi ha una actuació de fiscalització per part de si correspon o no correspon. Jo crec que aquest seria, i evidentment tampoc hi ha cap actuació d'aquesta direcció general amb el sentit d'ofici actuar i quan estableixen uns criteris determinats i si es compleixen aquests requisits, obligar-la a la seva inscripció. Evidentment, el registre, i aquí està un dels punts més febles, no preveu la inclusió de mercantils vinculades als partits polítics o a les fundacions. Però la finançació ve per aquí, precisament, per aquestes entitats vinculades o per aquestes empreses vinculades. Per aquí és per on ve la finançació il·legal. No em referiré més a l'àmbit de transparència perquè jo crec que ha estat suficientment explícita en aquest aspecte la directora de l'Agència de Transparència, però sí que em permetria dir que la publicitat activa, l'obligació de posar una pàgina web amb el que tingui el contingut, vist amb aquestes 8 associacions que hi havia, en la data, jo no sé si hi ha modificat ara, reconec que no ho he mirat els darrers dies, 4 no en tenien. 4 no en tenien. I les altres 4 eren manifestament, al nostre parer, manifestament insuficients. Però clar, tampoc hi ha una sanció, no s'ha previst una sanció com a reacció, no? Per tant, vull dir, aquí hem de tenir que se'ns planteja una qüestió d'opacitat. Opacitat
que des d'un punt de vista en fi, del que són les fundacions i les associacions vinculades és una opacitat interessada e instrumental. Perquè, clar, es permet, tot el que la modificació del 2015 amb la llei de partits i tal va modificar la disposició transitòria, va acumulant tota l'experiència del Tribunal de Comptes i de fi de les sindicatures i afegeix els requisits, el que sí que és veritat és que en aquests moments amb una entitat vinculada no hi hauria cap inconvenient de que una empresa privada la pogués financiar. No hi hauria cap inconvenient. Per tant, això, i per això ja intentaré ja anar acabant, les nostres reflexions és que el primer que s'ha de fer és determinar exactament què és una entitat vinculada a un partit polític. Perquè si darrerament ja es pot ser objecte de fiscalització, la qüestió és determinar si aquestes, quan és i quan no és aquesta una definició que hi ha. Una de les nostres experiències era que, tot i que no hi havia una vinculació aparent, el patronat, posem per exemple, d'una fundació, es composava de persones que estaven als primers llocs de la llista electoral en un municipi determinat. Home, dir que aquí no hi ha una vinculació entre una i una altra sembla que fa riure en un moment determinat. Quina solució li podem donar amb aquests aspectes, o almenys que proposem? Pues, el que proposem bàsicament és la creació d'uns registres públics, a part del compliment de tots aquells requisits que diu el Tribunal de Comptes, i ara hi ha la disposició addicional setena de la llei, amb totes les modificacions de la llei de finançació de partits polítics, amb totes les modificacions que s'han fet, però que la definició d'entitat vinculada que està conforme a aquestes normes la poguéssim estendre amb aquelles altres amb què, perquè aquesta es demostra insuficient i l'hem d'ampliar amb altres que hi hagi algunes activitats o alguns punts de referència. Per tant, el que nosaltres proposem és que es creï un registre i la mateixa autoritat depositària d'aquest registre tingui capacitat, tingui competències per d'ofici incloure dins d'aquest registre alguna d'aquestes entitats. I a més, que se li doni competències perquè pugui fiscalitzar totes aquestes operacions tenint accés a altres, tant en l'àmbit de llistats electorals com en els àmbits de caràcter econòmic d'aquests contractes que s'hagin pogut celebrar amb administracions públiques, etc. Ampliar la transparència, les obligacions a publicitat adreçada als ciutadans. És veritat que algunes d'aquestes plantegen certes dificultats quan es tracten de caràcter personal i es poden publicitar dades personals, però la que estigui sotmesa a transparència d'aquesta publicitat activa, si és en gaire real, aunque s'anonimitzés, jo crec que aquí es podrien fer moltes coses i sobretot, a més, a les persones jurídiques que en el fons són el gruix de les qüestions. I ja per acabar, nosaltres fem una proposta, o vam fer una proposta ja en el seu moment, que és el que nosaltres denominem transparència tècnica, que es formaria, diguem, per tres conceptes diferents, no? Primer, això és una tesi que desenvolupa sovint l'oficina antifrau, que és, nosaltres amb el caràcter preventiu, el que parlem és de riscos. No volem arribar al final, al que ja s'ha produït el dany. Nosaltres volem anticipar-nos. Per tant, les accions que determinar exactament quines accions han d'estar incloses com a un risc objectiu. O sigui, l'aproximació al problema ho hem de fer des d'aquesta perspectiva del risc. I fet un mapa dels riscos que té aquest tipus d'organització o alguna d'elles, en aquell cas es garantitza que s'ha de dotar aquests òrgans que deia jo que podrien tenir el control dels mitjans personals, en fi, i eines normatives suficients per garantitzar l'accés i les possibilitats efectives de tractament i explotació dels conceptes. Poso un exemple i amb això vull acabar. La donació d'una empresa a una fundació o a una entitat vinculada a un partit polític, en tot en què sigui en aquest àmbit de risc, donaria lloc, no que no es pogués fer, sí, però donaria lloc
que revisés absolutament tota l'actuació de contractació d'aquesta empresa a les administracions públiques, per llei. I si era pues, excessiva, però, bueno, excessiva, vull dir que no es podia abarcar tota, pues, llavors que, sí, que fos amb criteris metodològics que permetessin una, en fi, una exploració de, des d'altres perspectives. Però, en tot cas, aquella que es pogués donar en un cas d'aquest, que estigués en aquest registre, registre el que se'n podria entrar per la via d'ofici, es duraria aquesta situació. Penso que si nosaltres som conscients de que en realitat, i acabo amb això també, l'ADN no és que sigui bo o que sigui dolent, sinó que parlem de riscos, i em permetran que ara la darrera cita no fa gaire amb un article periodístic, fa gaire d'aquesta setmana, el professor Víctor Lapuente, que és professor en la Universitat de Göteborg, però que és una persona d'aquí, procedent de Barcelona, de la Universitat Pompeu Fabra, escrivia breu, mire si hi ha ADN a Suècia de bon govern, pues sembla que el que en fi, els que es dediquen a gestionar, el patronat que gestiona en fi, el Nobel, el tema no era exactament aquest, ni molt menys, ell ho citava. Ho dic per animar-nos per una banda i per una altra per dir, senyors, hi ha riscos objectius, posem-los i vigilem aquí. Aquí és quan es dona la solució al parer de l'Oficina Antifrau de Catalunya. Gràcies. Moltes gràcies al senyor Gimeno, que bueno, entre les diverses coses que ens ha assenyalat, aquest dilema jo crec que sortirà i al final tornarà a sortir entre l'autocontrol i l'heterocontrol, aquestes dificultats de que els propis actors, ja sigui en l'àmbit parlamentari, en l'àmbit dels partits, exerceixin un control intern, doncs és complexa, i en l'àmbit intern dels partits hi ha aquest mandat constitucional de que la seva estructura sigui democràtica, i aquí hi hauria unes obligacions de seguiment d'aquestes condicions. Es portaria a pensar doncs, quines són les condicions de desenvolupament de la carrera política dels militants dintre de l'estructura del partit, en l'aparell, etcètera, etcètera. Es portaria doncs, a plantejar precisament la professionalització de la política. Aquest és un punt. I l'altre punt que assenyalava, aquesta comptabilitat que s'ha d'ensenyar de manera comunicacional, és a dir, comprensible, perquè tot l'element de transparència, jo tinc la impressió que té a veure amb el dret a conèixer, però el dret a conèixer per dues finalitats. Primer, per comprendre i, per tant, per realitzar-se com a ciutadà dintre de la relació individu-societat, comprendre el funcionament de les estructures socials. I, en segon lloc, comprendre per controlar la relació entre individu i poder, i per tant el control polític, no? Per tant, informació comprensible en aquest sentit. I després aquest punt que jo crec que s'haurà de desenvolupar, de les empreses vinculades o entitats vinculades, aquí hi ha una tasca, doncs, em sembla, doncs, de depuració conceptual, operativa, etc., de gran interès en el proper futur. Moltes gràcies, senyor Gimeno. I la darrera intervenció amb aquesta taula rodona doncs, corre a càrrec del senyor Jaume Amat, com hem dit, síndic major de la Sindicatura de Comptes de Catalunya. Endavant, té la paraula. Moltes gràcies. Per començar, el que vull fer és agrair a l'Agència de Transparència de l'Àrea Metropolitana de Barcelona i en el seu nom a la Gemma Calvet el fet de poder de convidar-me a participar en aquestes jornades i intentar afegir alguna cosa, sóc a l'últim, afegir alguna cosa més a tot el que s'ha dit fins ara. Començarem una prèvia que la tenia apuntada d'aquí abans i ara escoltant-vos l'hi reforçada. És a dir, el que hem estat dient i el que em queda per dir a mi sembla que ens estem carregant del sistema, és a dir, que d'alguna manera estem, que hem de ser-ho, hem de ser molt crítics amb el sistema. A mi em preocupa, no el que estem dient, sinó em preocupa el tema de que entre tots hem creat hem augmentat la desconfiança amb el sistema. Una desconfiança que potser, no, que la desconfiança és certa, però que aleshores crec que entre tots també
també hem d'ajudar a tornar a la confiança en el sistema, perquè no en tenim més. És a dir, podem canviar-los, podem fer noves lleis, podem fer noves normes, però no tenim més sistema. Aleshores, si no recuperem aquesta confiança, jo ho dic perquè els auditors ho tenim molt clar. L'auditor es basa en això. És a dir, l'auditor el que està dient és que surt al carrer i diu: he analitzat els comptes d'aquests senyors i reflexen la realitat econòmica d'aquesta entitat o no la reflexen. I vostè per què em creu a mi? Pues per la confiança, pel mèrit, pel currículum. En el moment en què algú, i ha passat més d'una vegada, comenci a no creure en l'auditor, s'ha acabat la nostra feina. Ja anem-se'n. Que serveix que jo digui una cosa si després tinc la sensació que els altres no em faran cas. Aleshores, estem obligats a fer el que sigui per recuperar aquesta confiança en el sistema polític, el sistema de partits, etcètera, etcètera, etcètera. Hi ha dues coses també prèvies a entrar en temes més concrets. Un subjectiu. Quan parlem de partit polític, ho dic perquè ens ho plantegem sempre quan nosaltres fem l'anàlisi del que és l'àmbit competencial de partits polítics. De què estem parlant? Partit polític és un partit, és una coalició conjuntural estructural, és una coalició que s'ha format per presentar-se a unes eleccions, o és una coalició que ha decidit viure d'alguna manera, traspassar el repte de les eleccions, és una federació de partits, és una agrupació d'electors, no és una formació política, però està vinculat a això, el que estàvem dient de les entitats relacionades, grups institucionals des dels grups parlamentaris, això què són? Aleshores, ho dic perquè a vegades podem arribar a confondre el subjecte, i cada subjecte té una sèrie de requeriments a nivell de normes i requeriments de funcionament que és important separar. De què estem parlant? D'una coalició o d'un partit? No és el mateix. Ho dic perquè ens ho estem trobant. És a dir, quan ens reten els comptes de les formacions polítiques que s'han presentat en una contesa electoral, ens trobem que moltes vegades el compte del partit és correcte i el de la coalició no. I els de la coalició diuen: bueno, ja fem bé el del partit, com dient, ja n'hi ha prou. És a dir, són dues coses diferents, és a dir, són dues persones jurídiques diferents que les dues estan obligades comptablement a presentar els comptes. No n'hi ha prou en que el partit estigui bé i resulta que després a la coalició no hi dediquen ni temps ni ganes i surt un bunyol de comptabilitat. El partit està bé. Doncs és important per la naturalesa. I després, i això potser no us hem fixat massa i ha anat sonant tot el matí. De què estem parlant? De les dimensions de l'àmbit polític. Si agafem l'últim informe del Tribunal de Comptes i sumem tots els ingressos de tots els partits, coalicions, federacions i grups relacionats de l'Estat espanyol, sumem tots els ingressos, els públics, els privats, donacions, els de banca, etcètera, etcètera, sumen en un any electoral uns 320 milions d'euros. I en un any no electoral, és a dir, que hi hagi poques eleccions, uns 250 milions d'euros. Això és la quantitat. És molta? És poca? 300 milions d'euros? A vegades pot pensar que és sorprenent. Per exemple, aquesta casa, l'àrea metropolitana de Barcelona, té un pressupost d'ingressos de 680 milions d'euros. És a dir, més del doble de tot el que ingressen tots els partits, federacions, coalicions polítics de tot l'Estat espanyol. Aquesta casa té el doble d'ingressos. Si separem entre privat i públic, doncs el 80% dels ingressos del sistema polític espanyol és públic. És a dir, estem parlant d'uns 200 milions d'euros. Aquesta casa, aquest any, ingressarà amb subvencions públiques 370 milions d'euros. És a dir, molt més de tot el que cobraran, i dic aquesta casa perquè la tinc molt propera, és a dir, aquí podríem parlar de moltes entitats, molt més del que cobraran, del que ingressaran tots els partits polítics. I deixo aquí. La reflexió l'hem de fer cada un. És a dir, torno a dir, està clar, no té res les funcions de l'àrea metropolitana amb les funcions dels partits polítics. Ho deixo aquí, però vull avançar una cosa, perquè és una cosa que no ha sortit massa aquí i també ha de sortir. A lo millor és que els partits són molt pobres, és a dir, que amb la poca cosa que estan movent, encara gràcies que existeixin, i estic fent una mica de broma, és a dir, que amb això no es mou res, que amb això no es justifica mai
el que hi hagi una part de finançament opac, aquest no està sumat als 300 milions, no es justificarà mai. És a dir, però amb aquests milions, una campanya electoral d'un país d'aquests anglosaxons, això no en tenen ni per sortir al carrer amb 300 milions, és a dir, que és tot el que ha ingressat en un any electoral, 315 milions d'euros. Això és una reflexió a fer, és a dir, una primera reflexió a fer. Abans sortia el tema de la retribució dels polítics, aquesta és una retribució, la retribució dels partits. Dins d'aquesta reflexió també està el que també ha sortit a la mesa anterior, és a dir, ha de ser pública, ha de ser privada, a favors en contra hi ha matisos de les dos cantons. Si és totalment pública, jo estava d'acord amb el que es deia abans, allunyem la militància a la militància del partit, perquè ens ho fan tot, doncs ja ho cobrem. Per exemple, després en parlaré del sistema electoral. El sistema de despeses electoral està muntat d'una manera, jo crec, mal muntada, de manera que el partit gasta el que li dona el govern. És a dir, que no és un projecte de campanya electoral finançada a partir d'un propòsit determinat de cada formació política, de dir jo vull arribar al meu electorat i per això utilitzo aquests mitjans i a partir d'un pressupost determinat, utilitzaré aquestes activitats i això serà el meu pressupost. No. El que fa el partit i què cobraré? 30, 20, 15? Doncs gasto 15. És a dir, està muntat al revés. O sigui, la despesa electoral està muntada en relació a la limitació que es té. Per què? Perquè el 100% de la despesa electoral té finançament públic. El 100% de la despesa electoral. Això suposa més control. Això suposa evitar que hi hagin lobbies de poder que vulguin intercedir en el que seria el finançament, etcètera, etcètera. També és cert que això es pot arreglar amb transparència. És a dir, però fixeu-vos que el sistema és al revés. Cap partit, com a mínim públicament, no presenta mai un pressupost de despeses electorals. Perquè li dona el govern, li diu vostè, guanyarà 10. Vale, ja està, ja tinc el pressupost. És el que puc estar-me, legalment, amb papers. Després, si hi ha un amic que per darrere paga el lloguer d'un pavelló esportiu i no se sap, doncs és una altra cosa. És a dir, però en principi el que es gasta és el que diu l'àmbit públic que es pot gastar amb això. Segueixo. Parlant de... Hi ha un altre tema que tampoc... Que, a més, deia abans que podíem ser molt crítics perquè la situació realment pot arribar a ser complexa si pensem, jo penso que hi ha una degradació important de la confiança que ens l'hem guanyat o se l'han guanyat a pols amb el sistema polític actual. Però també és cert, i ha sortit ara i abans, que algunes coses han millorat. És a dir, potser és que partíem de molt, molt, molt a baix. És a dir, però que hi ha un reforç a nivell de més normes de control des del 2015, fa 2 anys i mig, no estic parlant de fa 20 o 30 anys, és a dir, que és un reforç important sobre aquest àmbit. Hi ha un tema que a mi em preocupava abans i es va intentar arreglar amb la norma, però jo no crec que no s'ha arreglat massa, perquè tampoc els partits no crec que els interessi, que és el responsable del partit. Abans el tresorer, el pobre tresorer, li foten per tot arreu i potser és un laboral castellà que intenta fer les finances que li diuen els òrgans de govern, ara posi aquí, ara posi allà, i és el que patabam, rep sempre. És a dir, aleshores, determinar la responsabilitat dels partits és un altre dels àmbits que encara queden a l'aire. És a dir, que els òrgans de govern del partit diguin jo no sé res perquè jo de finances no portava res, això ho feia el pobre desgraciat aquell del tresorer, que a més es mereix estar a la presó perquè ens ha fet trampes i no ens hem enterat que ens estava fent trampes, és curiós. Això en una empresa privada, el president del Consell d'Administració no se li acudirà a dir no, escolti, jo és que tenia un forat aquí enorme, però no és culpa meva, és el tresorer, és a dir, jo no sabia res del forat de l'empresa. Doncs els partits polítics passen. És a dir... L'òrgan de govern del partit diu la culpa és d'aquell. Doncs això encara està pendent d'arreglar. La sindicatura de comptes, què som? Ja ho sabem, som un òrgan de control extern, actuem extern, és important, després intentaré parlar del control intern dels partits polítics, que és l'altra faceta de la cara del control.
que tenim, tenim, com a, tenim a la nostra llei dos àmbits de competència en aquest, en aquest sector. Un és la fiscalització de les despeses electorals, en aquest cas de les campanyes del Parlament de Catalunya, això ho tenim, i després en tenim un que ja no el tenim, el tenim a la llei, però ens l'han tret en una llei orgànica, que és que teníem el de la fiscalització de l'activitat econòmica dels partits polítiques, dels partits polítics amb, amb representació al Parlament de Catalunya. Això, d'una manera molt suau, en el 2015, amb una paraula que deia en exclusiva, ens la van treure i li van donar al Tribunal de Cuentas. En aquest moment el Tribunal de Cuentas és l'únic a l'estat espanyol, que no sé si és bo o dolent, és a dir, però abans ho teníem i ara no ho tenim, que té la competència de fiscalitzar el que seria l'activitat econòmica i social dels partits polítics. Això té, jo explico sempre, dos petits inconvenients que jo crec que el legislador, amb la pressa de només posar en exclusiva, s'ho va descuidar. Nosaltres no podem fiscalitzar els partits, però sí les entitats relacionades. O sigui, les fundacions i les associacions sí, i em direu de què serveix, és a dir, poder fiscalitzar la fundació i no poder fiscalitzar el partit amb qui està relacionat. I una altra cosa, perquè el Tribunal de Cuentas, a qui ret comptes, és el Congreso de los Diputados, via la Comissió Mixta Congreso-Senado. Els partits que fiscalitza avui en dia són els que es presenten a les eleccions de caire estatal. De manera que, per exemple, la CUP no la fiscalitza. Quina sort per ells. És a dir, perquè no s'han presentat a les últimes contendes electorals a nivell estatal, no, no la fiscalitza. No hi és, dintre de l'últim informe del Tribunal de Cuentas, veieu que no hi és la CUP. Això no vol dir res, ni a favor ni en contra, però són aquests dos forats que el legislador va córrer i dir, li hem de treure això a la sindicatura de comptes. Vinga, va, fora! Jo, fora? Pum. Això és la realitat. Parlant ja de comptabilitat. Jo tinc aquí una frase. Què expliquen els comptes dels partits? Jo, possiblement perquè m'hi dedico, he fet una cosa que és molt avorrida, que és entrar a tota la comptabilitat de tots els partits i mirar-la. I a veure què em diu, no? I mirar-la amb una filosofia d'auditor i amb una filosofia de ciutadà. Amb una filosofia de ciutadà penso no m'entero de res. Deixem-ho córrer. Amb una filosofia d'auditor me'n dono compte de dues coses. Gràcies a que el Tribunal de Cuentas va aprovar un pla comptable pels partits polítics a partir del 2014, a l'últims comptes retuts, que són els del 15 i 16, hi ha certa homogeneïtat entre els partits grans. Perquè abans és que cadascú feia el que volia. És que a mi m'havien dit, jo estic parlant del 2010-2012, i no estic parlant de la prehistòria, que el partit se n'anava al quiosco a comprar un compte plus, que és un sistema que et donen, te'l regalen, em paguen 4 euros, i amb això portava la comptabilitat. I ja està, ja està. És a dir, perquè ningú li exigia res més. És a dir, bé, ara ja, ja. I aquesta comptabilitat, aquest pla comptable sí que intenta solucionar un tema que sempre havia preocupat molt i que en el món privat està molt trillat, que és de dir, quan estem parlant de partit, estem parlant de la consolidació de tot el partit. És a dir, no n'hi ha prou que em diguis els comptes de la seu principal. És a dir, jo recordo les primeres vegades que vam fiscalitzar partits polítics, que el partit que tenia la seu a Barcelona em diu, jo, em sembla que la meva delegació de Manresa ha obert 3 comptes corrents allà, però, perquè no sé, els han posat en nom del partit. Però perquè és una contabilitat a part, jo no la poso. Home, però són els de Manresa. No, ja ho sé, bueno, a Manresa, a la Seu, a Amposta, a Lleida, i van obrint comptes, van pagant, perquè hi ha ho obren en nom de la persona jurídica, però darrere hi ha algú que té signatura, i aleshores, bé, es porta un control una mica aleatori, però d'això no sabem res. O sigui, quan estem presentant, estic parlant de fa poc, quan estem parlant de contabilitat, estem presentant la contabilitat de la seu central del partit. Això ja no. O sigui, ara la norma obliga a consolidar i agregar tot l'àmbit territorial amb una sola comptabilitat. Això fa 4 dies. I encara no és definitiu, perquè encara el Tribunal de Cuentas ha d'acabar de donar-li la volta. Aquesta, que és difícil, les normes de consolidació ben fetes, comptables, són difícils. És a dir, però encara no és definitiva precisament per això. Mires els comptes i te'n dones compte que tornem una altra vegada, ho compares amb les obligacions que tenen les empreses a l'hora de presentar la comptabilitat.
mires la memòria econòmica, que és per mi el document bàsic quan analitzes uns comptes, perquè expliquen allò que potser no entens dels números del balanç i del compte de resultats, i és tan trista la memòria econòmica dels partits, és a dir, quasi no posa res. És a dir, si o hi ha molt text traslladat d'altres llocs, però poca cosa fan. Ningú li exigeix res, ningú li demana res. Una altra cosa, amb això de que ningú li demana res, i després potser en tornaré a parlar, l'article 15 de la Llei de Finançament dels Partits Polítics del 2007 obligava a tots els partits a tenir un control intern. Aquest control intern, que era l'auditoria interna, es tenia que presentar amb els comptes a l'hora de retre els comptes. Fins al 2016 o 17, cap partit polític l'havia presentat. Ara tots més o menys el tenen. Però quin problema hi ha? Una altra vegada, i ara em queixo d'una altra cosa, de com estem fent les normes en aquest país. Posem un article, diem que tots hem de fer un control intern i ens n'anem a casa tan contents. El partit té dret a dir, i com fem un control intern? I què vol dir un control intern? I què vol dir auditoria interna? I què diu el legislador? Espavila't, no sé, jo ja he posat això. Ara, a partir d'aquí, a més, si no ho fas, és sancionable, perquè és una falta molt greu, és a dir, no tenir el control intern. És a dir, fem la norma, però després no la despleguem. Després no expliquem què vol dir control intern. Aleshores, mires l'informe, que els grans partits ja el tenen tots, de control intern, i no s'assemblen res, un amb els altres. Amb això els defenso, perquè no tinc cap norma que em digui com ho he de fer, des d'un que és tan light, que diu la comissió interna del partit dels comptes ha revisat els comptes i tots són correctes, i ja està, i acaba aquí, i ja està. Alguns més seriosos, que t'explica com es fa el control intern, és a dir, quins controls es fan, sobre què es fa el control, quantes vegades es fan, quin tipus de mostra utilitzen, quin resultat de la mostra, quina és la informació que arriba del territori a la central. O sigui, alguns ho fan bé ja, he de dir també, hi ha alguns que ho fan bé, però altres no. Els que ho fan malament estan incomplint alguna cosa? En tot cas, les exigències generals de la Llei de Transparència, de dir no n'hi ha prou en dir que faig un control intern. Jo aquesta norma l'he posada per saber quin control intern fas. Però bueno, diu no, és que perquè només hem fet un article i no l'hem desplegat, doncs ens quedem aquí. Una altra cosa. Si mirem els comptes, també mirem el balanç. Ens trobem una cosa curiosa, perquè això és el clàssic que es pot mirar, és a dir, mires a l'immobilitzar material, és a dir, els edificis i demés, d'algun partit, i no en trobes, i dius, home, que és estrany, no tenen seu, potser és que la tenen de lloguer, i després t'enteres que potser és de propietat. Aleshores, te'n vas a la fundació i estan a la fundació, és a dir, l'edifici no està en el partit, sinó que està a la fundació. Això és il·legal? No. És a dir, aleshores, on veus una mica de coses estranyes? Demanes el contracte de lloguer i veus que el contracte de lloguer pot ser una manera, no dic que passi, però pot passar, de traspassar fons, perquè si resulta que el partit li paga molts diners de lloguer a la fundació per ocupar X metres o per sobre del mercat, està transferint els diners del partit de la fundació, que això passa molt poques vegades. Si passa al revés, que és el que passa moltes vegades, ho he vist més d'una vegada, que la fundació per ocupar 10 metres quadrats a dins de la seu del partit, pel partit per ocupar 10 metres quadrats de la seu, està regalant-li el preu del lloguer. Això és una manera de traspassar fons de la fundació cap al partit. Això ho veus amb els comptes. Has de mirar una mica i rascar. És a dir, per això ho veus en els comptes. Una altra cosa, i això sortia en l'últim informe del Tribunal de Comptes, te'n vas al passiu i dius, home, la llei ha dit que no, ha prohibit la condonació dels deutes bancaris dels partits polítics. Però te'n vas al passiu i veus deutes de l'any de la Maria Castanya que estan allà. Aleshores, no els han condonat, però com si els haguessin condonat, perquè estan allà perduts des de fa molts anys, en aquell passiu que ja mai més es pensa tornar, i no estan incomplint, perquè no han arribat una condonació fefaent d'aquell deute, sinó que l'han deixat mort de fàstic allà. Això el Tribunal de Comptes ho detalla i, a més, ho posa com una de les seves recomanacions, que no n'hi ha prou amb no condonar, sinó que el que s'ha de revisar és amb els deutes antics, d'alguna manera s'han de revisar, perquè és l'altra manera de fer-ho, és a dir, el tinc allà, en el meu passiu, i a més quasi ningú se'l mira, és a dir, escolta,
ningú sabrà. Seguint amb el Tribunal de Comptes i parlant dels comptes dels partits, és curiós perquè només ha sortit, jo crec, per una guerra entre dues formacions que ara estan en guerra pública, que són Ciutadans i el PP. L'últim informe del Tribunal de Comptes, de 30 partits polítics que fiscalitza, amb 11 dona una opinió negativa als seus comptes. És molt bèstia, eh? Amb 11 partits diu que la seva comptabilitat no reflexa la realitat econòmica del partit. Això no passa res, ho diu i ja està, i aquí d'allà. Un d'aquests és Ciutadans, i per això s'aprofiten, tu que ets dels grans i no ho fas, no m'hi vull ficar. És a dir, però l'opinió d'auditoria, que és un tema que a vegades nosaltres el donem sempre que fem un informe de fiscalització de qualsevol entitat, és una passa important i és una de les coses més importants que fa l'auditor. De dir, miri, tots aquests comptes que vostè del partit no se'ls cregui. No se'ls cregui perquè els ha fet malament, perquè ha posat els comptes en lloc que no tenia que fer, perquè resulta que ens anem, una de les coses que diu, els comptes de tresoreria, anem al banc a demanar els saldos dels DENEN i no quadra. I vostè està dient una tresoreria que no quadra amb els saldos que tinc dels bancs. I aleshores, doncs no se'ls cregui. I li diuen al país que dels 30 partits que ha revisat, que estan tots els més grans, 11 no ens podem creure els comptes que presenten. Aquí poden passar dues coses. O que saltin totes les alarmes, i escolta, és que ho estan fent molt malament, o que diguin, perquè tampoc se'ls mira ningú els comptes, escolta, fan el que poden i mira, l'any que ve ho faran millor. Però, està clar, la comptabilitat diu això. I ara anem al tema de despeses electorals. El tema de despeses electorals, que és això sí que encara tenim competències per fiscalitzar-ho, com a mínim les que afecten el Parlament de Catalunya, dues coses. A Catalunya no tenim encara llei electoral, dic encara, des del primer Estatut d'Autonomia. És a dir, que part de la culpa de que estem com estem és que no hem sigut capaços en el Parlament de Catalunya de tenir una llei electoral. Aleshores, aquesta llei electoral és la que hauria de regular, tot i que surt de la bàsica, que és la llei orgànica, la LOREC, hauria de regular per Catalunya allò que creiem que hem de regular a part del que és la llei bàsica. Això, la primera, no tenim llei electoral. La segona, allò que us estava dient, la revisió que es fa de les despeses electorals no és de la política, de la campanya electoral, de les formacions polítiques que s'han presentat en unes eleccions, sinó que de fet estem controlant si la subvenció que reben del govern està raonada amb raó a la norma que marca com han de rebre la subvenció. I aquí ve el segon problema, perquè la LOREC és de l'any de la Picó i poca cosa s'ha canviat, estem fent unes revisions que són antigualles. Encara els estem preguntant als partits la importància de les tanques publicitàries, de les falques a les ràdios, que sí que n'hi ha, de tanques i de falques de ràdios, però no, encara no existeix dins d'aquest anàlisi tot el que és l'apartat d'informació i de publicitat amb mitjans digitals, etc. Perquè quan es va fer l'OREC, el 80 i alguna cosa, no existia això, no ho han retocat. Segon problema que sempre traiem, la meitat de la despesa electoral. La despesa electoral en unes eleccions normals són uns 11 milions d'euros. Això és el que es gasten els partits i això és el que després cobren els partits, els partits que han tret escó. La marranada és el que no treu escó perquè ha portat uns diners que se'ls ha de tragar, perquè bueno, això és la norma és aquesta. Aleshores, d'aquests 11 milions, la meitat, uns 5 i mig, és mailing, és allò que ens fan arribar els sobres a casa. És a dir, aquella cosa que la majoria llença els sobres a les escombraries abans d'obrir-los. I com a mínim, a més, li molesta que arribin sobres de tots els partits, tots els partits que podrien anar-se a agrupar en un sol paquetet on estiguessin tots allà dintre. Això, curiosament, ho paga tot l'administració, perquè de les despeses de mailing, els partits que hi posen els diners, després s'ho cobren al 100%.
Algú no sap que li corre hagut de dir i si ho deixem ja que ho faci l'administració directament? No sortia més a compte que els partits un dia vagin a l'administració amb les seves campanyes i amb les seves propostes i, escolti, faci-les arribar als ciutadans. I jo me n'olvido d'això. És la meitat de la despesa electoral. És a dir, dels 11 milions, 5 i mig és mailing. Doncs això s'ha dit moltes vegades i quasi tots els partits estan d'acord. Però seguim igual. Seguim igual. Seguim igual. Hi ha hagut un esforç per reduir la despesa. Eh? La despesa abans era més alta. Hi ha hagut un esforç, potser perquè tenim tantes eleccions i tan sovint, clar, hi ha un moment que dius no pots arribar. I una altra cosa que també passa. Degut a aquesta manca de confiança en el sistema, els partits darrerament tenen un problema. Que està clar, els diners al final els rebaran de l'administració, que els hi tornarà part important de la seva despesa, però abans els han d'avançar. Actualment, si van a una entitat financera que els avanci, moltes entitats els indica no. No ens en fiem. Igual que els ciutadans, tampoc ens en fiem de vostès. Aleshores, i ara com ho paguem, això? I ara com ho paguem? Doncs fent invents. Aquests invents, que són legals o que són alegals, tampoc la Loreg els controla. El crowdfunding, els microcrèdits, el que resten en molts altres àmbits, la Loreg encara no s'havia enterat que existia això. I aleshores, tant nosaltres com el Tribunal de Cuentas diem que són no estan a la norma, és a dir, no és il·legal, però tampoc no estan regulats. Aleshores, només diem que estan allà, que és una altra manera de finançar-se, però que no està normalitzat. És a dir, no podem dir si és il·legal, simplement que no hi és. Al qual li tornem a reclamar al poder legislatiu, escolti, posi's al dia amb això de les despeses electorals. Però costa moltíssim. Després, coses curioses. Una que és molt curiosa i pots arribar a entendre el truco. La limitació d'aportacions de persones físiques a les campanyes electorals és molt més menor a la mateixa aportació als partits polítics. És a dir, hi ha una limitació a una campanya electoral de persones físiques de 10.000 euros. Els partits polítics de 25. Dius, bueno, pues ja saps el truco, ves al partit, posen 25 i el partit, perquè no té limitació per finançar la campanya electoral, els 25 te'ls porta cap allà. No posem la mateixa limitació als dos àmbits. O sigui, de què serveix posar les limitacions? Quedem molt bé perquè són molt estrictes amb els 10.000 euros. És a dir, però perquè després no hi ha cap mena de limitació. A la part de finançament del partit a la campanya electoral, la manera de fer-ho és donar-li la volta. El tema dels grups institucionals, això ens hi hem trobat. També és curiós, perquè això ho hem vist a l'últim control que vam fer. De fet, els grups institucionals no té sentit que financiïn les campanyes electorals. Però perquè el grup institucional pot financiar el partit i el partit pot financiar les campanyes electorals, simplement és fer un salt. És a dir, no t'he de fer servir dos comptes, en fa servir tres. Tens la compte corrent del grup institucional que transfereix els diners a la compte, i això es fa en 30 segons, amb el compte corrent del partit, i el compte corrent del partit, en el mateix moment i pel mateix import, transfereix els diners al compte corrent de la campanya electoral. A les darreres eleccions va haver-hi un partit que anava despistat i ho va fer-ho directament. Ostres, drama, incomplet, ha fet una il·legalitat. Si tu mires fredament, ha fet el mateix que els altres, l'únic que s'ha estalviat un tràmit. És a dir, en lloc de passar per un compte, ha anat directament al final. Jo no la vaig voler donar massa importància, potser aquí vaig pecar vaig pagar ingenu, però dic, és que ha fet el mateix que els altres. Però és que els altres ho han fet simplement amb la fal·làcia aquesta de que en el mateix moment, en la mateixa operació, ha fet pap, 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 i ha anat a petar al mateix lloc. I l'altre ho ha fet directe. És a dir, això s'ha de regular una altra vegada seguint amb el tema dels grups institucionals, perquè encara estan a l'aire el tema aquest de la transferència d'uns i els altres. I després una cosa que sí que em preocupa i intentem fer-ho el millor possible. Quan comença una campanya, és normal que els administradors dels partits, sobretot els més joves o els més nous, o tots en general, ens consulten coses. Escolta, com hem de fer això? És que tinc aquesta factura, no sé si la puc passar, no la puc passar. Escolta, que tinc unes despeses a l'estranger, per exemple, en campanya electoral, i aquestes les puc passar o no les puc passar? És a dir, hi ha moltes preguntes que queden a l'aire i nosaltres, encara que no som consultors,
amb el criteri que creiem, quan ho veiem molt clar, diem, doncs mira, això sí que ho pots fer, no? Això no ho pots fer. No, no intentem ficar-nos perquè l'auditor no pot fer la consulta abans, perquè després a l'hora d'auditar, si t'has mullat, estàs jugant a dos papers. No? Què vull dir amb això? Un altre tema que notes a faltar és que aquesta manca d'informació per part del gestor és tan greu que és molt difícil de solucionar. I l'any passat vaig fer una cosa que no sé si algú de vosaltres ho heu fet. Jo sóc molt tafaner i me'n vaig a veure què passa al resta del món i a veure si em serveix d'algú. Vaig entrar a l'Electoral Commission, que és a la Junta Electoral Central de la United Kingdom, bueno, es fa servir a tots els països anglosaxons, tenen la seva Electoral Commission. Entres a la seva web i dius, ostres, això ja és una altra cosa. La web va preguntar, vostè qui és? És un votant, és un periodista, és un gestor de partit polític, és un administrador d'una entitat, i aleshores, segons qui sigui, li diu, miri, per vostè tinc aquesta informació, flas. I remenant, tinc aquí un exemple, en 8 pàgines, li diu, en el tresorer del partit, el que ha de fer. Tot, està super resumit. En 8 pàgines el tresorer del partit sap perfectament quines són les seves obligacions, què ha de fer, què no pot fer, i al final diu, si tens més dubtes, aquí tens la persona que t'ho explicarà amb més detall. Dic, ara me'n vaig a la Junta Electoral Central, a veure si trobo el mateix o alguna cosa semblant. I entres a la web, està bé, però te'n vas al BOE. A la segona clicada estàs en el BOE. I dius, bueno, sí, cert, en el BOE està la norma, està la llei, i un reglament, una altra norma, una instrucció, però dic, jo és que sóc tresorer d'un partit que és molt nou i vull saber en 8 pàgines què he de fer, què no puc fer, i el bàsic. Doncs alguns ho fan bé, és a dir, que els podem copiar, és a dir, aquí no val la pena, clar, si són anglesos, o millor són més espavilats, o no ho sé, o el que sigui, però això podem copiar-ho, No li diguis al senyor que té problemes, vagi al BOE, li fas una marranada, dius, ja, què faig jo en el BOE? Digue-li, escolti, miri, això ho tinc fet això. Això són 8 pàgines, però aquí hi ha una feinada increïble, és a dir, aquí a darrere hi ha molts anys de feinada per poder arribar a això. D'aquests n'hi ha molts, d'aquests fulletons, n'hi ha moltíssims, t'ho van explicant tot, és a dir, si vostè vol fer una donació a un partit, també n'hi ha, són 10 o 12 pàgines, vostè és un donant, què pot fer, fins on pot donar, què pot donar, quan pot donar, quina informació tenim de vostè, quina informació ha de donar, està tot explicat. O sigui, a cada un dels personatges que intervenen en unes eleccions li diu exactament què pot fer i amb una cosa petitíssima. Doncs aquesta transparència és el que, tornant a la nostra funció, hem notat de faltar. I per això ens diuen, escolta, és que això ho puc fer, no? És que hem rebut una donació d'una entitat que no sabem si és pública o privada, no sé què. Què fem? L'admetem o no l'admetem? És que ara, la majoria de les vegades els tinc que dir, jo no t'ho puc dir. Perquè si t'ho dic, estic avançant el que després... Imagina que dic sí i després l'auditor dic no. Home, això és trampa. És a dir, els ajudem, intentem treballar amb ells, perquè tothom va de bona fe, és a dir, no hi ha ningú que vulgui amagar coses estranyes, no? És a dir, però això manca. Hi ha una manca important de tot el que és la formació o la capacitat d'informació necessària perquè en un procés electoral surtin les coses bé, simplement que surtin les coses bé. Després, i vaig acabant, el sistema de sancions, això acostuma a sortir sempre que parlem d'auditoria. A vegades alguns diuen, vostès deixen allà la patata calenta, després se'n van i diuen, escolti, a mi no em pliqui si aquests senyors els han de castigar o no els han de castigar. És cert, jo crec que, volgut o no volgut, a l'àmbit de les sancions, que a mi no m'agrada mai parlar de sancions, és un àmbit encara molt per desenvolupar, per veure a qui sancionem i fins on el sancionem. I no val la pena anar al Codi Penal, no val la pena anar als tribunals, que si convé s'ha d'anar, però haver-hi una sanció administrativa prèvia per si la contrarietat no expressa el que ha d'expressar. Ha d'haver-hi una sanció prèvia si s'han saltat els límits del que sigui, és a dir, els que marca la norma. És a dir, aquestes sancions existeixen, però de veritat
Són molt poques les seccions que es mouen. És a dir, i el tràmit és a vegades complex, etcètera, etcètera. És a dir, el tràmit de tota la vessant de sancionadora també és un tema complicat i que crec que s'ha de recollir. I acabo una mica amb el que deia al començament. Tot i que pugui sonar que això no funciona, vull ser optimista. Vull ser optimista i ho he de ser-ho. I ho han de ser-ho tots. És a dir, jo crec que s'ha de fer un vot per tots, amb la part que ens toca, afegir allò que sigui necessari per incrementar la confiança en el sistema, perquè és l'únic que tenim, perquè és l'únic que tenim. I si aquest sistema no funciona, no funciona res. És a dir, cada un amb la part que ens toca, amb la responsabilitat que ens toca, fer un esforç per tirar endavant. I res més. Moltes gràcies al senyor Amat, que ens ha posat de manifest doncs, aquests aspectes, jo diria, alguns hi ha molt d'anàlisi tècnica de les deficiències que el sistema normatiu, organitzatiu i funcional de la fiscalització, del finançament normatiu i de control de la despesa dels partits, doncs posa de manifest aspectes millorables. No? S'han de millorar les normes, hi ha aspectes que han quedat desfassats, ens assalta el dubte, no? De vegades hem plantejat si un excés normatiu és més aviat un element de distorsió. Recordem la famosa frase de Ciceró, plurima leges república corrupta, i és una manera de fer un bosc i una selva entre el qual es puguin amagar en lloc de veure i clar els que han d'operar. Són dubtes si la millora normativa o la millora operativa doncs, ens han d'ajudar. En definitiva, amb aquestes intervencions, no sé la que podem donar pas al debat, s'han tractat uns temes que jo crec que posen de manifest possibilitats i límits dels mecanismes de fiscalització i control, de transparència també, com a preventius, preventius i controladors, en matèria de risc de corrupció sobre el finançament o relacionat amb el finançament dels partits polítics. Jo no sé si aquest conjunt de mesures preventives, correctives, de fiscalització, són totes les que giren al voltant del problema, a la perifèria del problema, intentant assetjar-lo. Jo no sé si algun dia hauríem de plantejar-nos el nucli de debò del problema. Que l'ha citat de passada el David Fernández en la intervenció anterior, i és ell ho deia parlant de l'excessiva colonització de l'administració per part dels partits polítics, jo ho diria més tècnicament, és l'atribució de competències resolutòries a òrgans polítics en l'estructura de les administracions públiques. La pregunta és, pot haver-hi una distinció entre govern i administració? El polític governa i els partits polítics governen, ordenen, planifiquen, regulen, orienten. I l'administració adjudica drets de contingut econòmic, llicències, contractes, subvencions, nomenaments. L'administració vol dir el funcionari públic. És possible pensar un sistema en què els òrgans de contractació no sigui l'alcalde, no sigui la Junta de Govern? És possible pensar que qui dona la llicència municipal no és l'alcalde? Aquesta seria, jo crec, una aproximació possible que ajudaria a que aquestes mesures preventives, etcètera, etcètera, fossin realment eficaces perquè desapareixeria la causa del problema. I és la relació directa entre partit polític i decisió pública que otorga continguts patrimonials o drets, en definitiva. Ja sé que estic plantejant un tema que excedeix el d'aquesta reunió, però em sembla que l'hem de plantejar. Aquest sistema existeix. Aquest sistema existeix. Es va implantar a Itàlia als anys 90, en el context de Mani Pulite, i es va treure de tots els òrgans polítics la capacitat de resolucions d'aquest caràcter. Atribuint-lo, naturalment, amb una formació
extrema, extraordinària, del que diríem la dirigència política, els dirigents, la política administrativa, l'alt funcionari inamovible, i que era qui donava les llicències, qui dona i encara es fa avui. El Tribunal Constitucional italià va acabar dient que aquesta solució era la correcta per fer possible el principi constitucional d'imparcialitat de l'administració pública. Ara, i on queda el principi democràtic? Bé, jo us deixo la pregunta posada. Disculpeu, tenim una estona per fer diàleg, per tant, com hem fet abans, podeu demanar la paraula, identificar-se i intervenir doncs, de manera sintètica plantejant les vostres qüestions. Endavant. Hola, buenos días. Muchas gracias. Miguel Pérez Moneo, de la Universidad de Barcelona. También, bueno, pues esta era la parte que complementa la primera de ella. Ahora, ¿qué hacemos o cómo controlamos estas obligaciones de transparencia? Yo tenía unas dudas respecto del control de la financiación electoral. Quería saber si se consolidaba con el resto de la financiación ordinaria de los partidos, de tal manera que permitiera el control exhaustivo y que hubiera solo un único sujeto contable, por así decir, y que no se fuera diluyendo. ¿Y dónde queda la capacidad de la administración electoral para controlar y establecer sanciones que pudieran ser efectivas para evitar irregularidades electorales? Porque si no me equivoco, el alcance del control que puede hacer la Sindicatura de Cuentas, ¿no? Las consecuencias de evadir el control o las regulaciones pueden ser escaso. Igual sobre la eficacia del tiempo y los plazos en el que se produce este control. Y por último, una cuestión relativa a la capacidad que tienen los ciudadanos de, con la información que publican los partidos políticos, realmente contribuir a este monitoreo de las cuentas de los partidos políticos para que puedan contribuir y asumir esa responsabilidad que tienen. Y después a la señora Calvet querría una aclaración porque no me ha quedado claro una cosa que ha comentado cuando hablaba sobre las puertas giratorias y sobre esa necesidad de rebajar el principio de desconfianza que podría haber a este respecto. Sinceramente, me ha provocado una cierta desazón que estuviéramos hablando de una cultura de la responsabilidad, de la honestidad, y sin embargo que en la siguiente sesión se nos sugiera, ¿no?, que el principio de desconfianza probablemente se tuviera que mitigar o se tuviera que disminuir con unos determinados elementos que, más que allá de un conflicto de intereses, lo que requieren es una explicación de por qué una persona que no sabemos qué méritos tenía, porque para la cosa pública, ¿no?, desde el punto de vista representativo, no hace falta más que confianza, terminé acudiendo a determinados órganos de empresas públicas, semipúblicas o con un gran control. Yo creo que más bien tendríamos que mantener esa exigencia de respuestas que justifiquen por qué esa persona está allí, porque si no cabe una sospecha bastante legítima por parte de la ciudadanía que está cobrándose favores. Pero creo que no he entendido del todo bien lo que quería decir. Muchas gracias. Donem la paraula als... Sí, jo molt, molt breument. El problema del control de la despesa electoral és aquest. És a dir, nosaltres en els nostres informes sempre posem que tenim una greu limitació perquè només controlem exactament les dades que ens passen al partit del període electoral. És a dir, des que comença la campanya fins que el temps, fins que es tanca el període electoral. És a dir, que l'únic que controlem són les despeses que els partits ens diuen que han utilitzat en la campanya. Nosaltres, quina és la limitació? Que si el partit fora de la campanya carga despeses en el seu compte d'explotació normal, aquestes despeses no es visualitzen. Que no vol dir que sigui legal, perquè el partit pot fer-ho, però no es visualitza. Les sancions seran sempre molt petites per allò que deia, perquè és que estan als límits. És a dir, el partit diu, jo puc gastar fins a 5, doncs presento factures fins a 5. Aleshores, la sanció seria si a partir d'aquí hi hagués més il·legalitats en aquest fet, però quasi mai surten. En tot cas, el que normalment fem, el que fem a tots els informes, és moltes vegades rebaixar la proposta de subvenció quan veiem que s'han saltat els límits que la norma diu. Per exemple, a l'últim informe que vam fer d'eleccions, amb un partit concret,
concret li vam rebaixar la subvenció perquè en el tema del mailing la norma diu que no pots gastar més que el número de lectors que tens. És a dir, si hi ha 4 milions de lectors, només pots enviar 4 milions de sobres. Si n'envies 12 milions, no és que sigui legal, els pagues de la teva butxaca, és a dir, però l'administració només te'n paga 4, per dir-ho així. Aleshores va haver-hi un partit que va enviar el doble, va enviar dues vegades el seu mail, el seu sobre a tots els ciutadans. Aleshores li vam dir, no tens dret a justificar tot i que estava dins del límit, i només et pagarà la part corresponent a això. És a dir, no és una sanció, sinó és dir, fins aquí, l'altre ho has de pagar de la teva butxaca. Sí, efectivament, ho vull aclarir-ho perquè és tot el contrari del que sembla que he expressat. Veure, jo estic d'acord amb alguna de les reflexions que ha fet a la introducció al síndic major en relació al clima que acompanya la implementació de les mesures de transparència. És a dir, per mi, la visió proactiva de la transparència com a eina de prevenció de corrupció i també de millora de qualitat democràtica no ha de partir del principi de desconfiança absoluta sobre els càrrecs directius o sobre les institucions públiques, perquè no comparteixo aquest paradigma. Per tant, partint d'aquí, sí que crec que el que s'ha de fer és otorgar el màxim d'eines concretes i instruments objectius que desenvolupin des del punt de vista tècnic jurídic l'eficiència i l'eficàcia del marc normatiu per poder evitar al màxim aquest context de desconfiança en el que es mou la ciutadania. Motiu pel qual es va inserir el límit dels 2 anys d'incompatibilitat i nosaltres hem elaborat en el codi ètic dels alts càrrecs l'obligació de complimentar una eina molt important, que és els qüestionaris de conflicte d'interessos. Si això està implementat i si això funciona, en principi, a qualsevol presumpció d'actuació irregular des del punt de vista del cobrament futur de decisions anteriors hauria d'erradicar-se. Però certament si existeix un límit temporal, existeix un límit temporal. De tal manera que tu, en termes jurídics, pots dir que compleixes la norma i en termes de percepció ciutadana pots dir no és del tot elegant, no és allò que és, sinó també el que sembla, que un dia després del termini, no, per parlar del cas concret que s'ha plantejat. Però sí que em sembla que no és popular fer-ho, però ho faig, que moltes vegades hi ha un excés de pressió, de desconfiança amb el concepte portes giratòries. És a dir, jo regularia l'absoluta incompatibilitat d'entrar en consells d'administració d'empreses que han contractat amb el sector públic durant bastant de temps, no parlo de 2 anys, jo ho hagués allargat, però s'ha quedat en 2 anys, inclús amb alts càrrecs com els presidents de govern o ministres per sempre, perquè a més ja perceben una sèrie de prerrogatives en termes de retribucions que els fan tributaris d'uns beneficis indirectes com a conseqüència d'haver tingut un càrrec públic. Ara també és veritat que aquest matí, Joan Llinyares ho explicava, la retribució dels càrrecs públics en relació a altres països és molt baixa, i els itineres laborals dels càrrecs o dels càrrecs de confiança que han superat el criteri de la meritocràcia, és a dir, del currículum públic, home, també ha d'estar garantida. Per tant, jo el que posava era una ponderació en quan tractem aquests temes d'anar molt en cura en no alimentar més el clima de desconfiança en el qual ens movem, que crec que és contraproduent per donar-li credibilitat a la ciència de la transparència aplicada. És a dir, en la mesura en què nosaltres posem més èmfasi en les eines d'eficiència en quant al desenvolupament d'aquests instruments i els avaluem i veiem l'impacte que puguin tenir, i per exemple, avui amb l'anàlisi que han pogut fer aquests dos els representants, sobretot el que és el síndic, home, hi ha bastants deures a fer. És a dir,
hi ha bastants deures a fer, superinteressant fer aquests anàlisis. Per què? Doncs perquè t'han donat compte de que calen instruments que no estan del tot desenvolupats. No? Jo em referia a això, però no a justificar en cap cas conductes individuals de ningú, que ha de respondre cadascú individualment sobre aquestes respostes. Em preocupa molt el populisme, em preocupa. Per exemple, no ho he dit abans, i ara em sap greu perquè he marxat el David, però pel que fa al tema de la CUP, per exemple, i de la retallada de sous, no? Aquestes mesures poden tenir un efecte cap a l'electorat molt sensible, però després has d'anar a tots els comptes i mirar doncs, qui paga els taxis, qui paga doncs, els dinars, el concepte és dietes, no dic a la CUP, dic a tots els partits polítics, és a dir, quins càrrecs cobren dietes i quins no cobren en el dia a dia de l'acció política, per exemple. No? És a dir, suposo que en aquest manual que has presentat de Gran Bretanya deu estar això, que es pot computar, que no es pot computar. Perquè si no... Si no anem a lo concret i amb el rigor potser més anglosaxó, que aquí no tenim tant, ens movem amb aquestes acusacions velades, no? Que, bueno, que no fan massa bé. I després volia fer un comentari, no m'allargaré, al que tu has plantejat, perquè és un tema molt, molt polèmic. Perquè també parteix del principi de desconfiança. És a dir, com que són insuficients les eines que estem posant en marxa tots plegats per evitar les males pràctiques, o que el directiu polític entorpeixi el bon funcionament o la lex artix dels processos de contractació o de presa de decisió econòmica, com partim d'això, traiem-li potestat. Home, a mi no em sembla una bona solució, perquè assentem ja el principi de polític mala praxis com un binomi, diguem, indissoluble. Primer, per aquesta qüestió més filosòfica. Segona, perquè tampoc li dono tanta confiança, i això el model francès ens dona bastantes lliçons al respecte, de que des d'una perspectiva de transformació social, on el principi democràtic, amb uns polítics que poden i han de governar en funció del motiu pel qual han estat escollits, i això és bon govern, si es troben amb un blindatge absolut en termes tècnics en les preses de decisió de l'acció administrativa o tècnico-administrativa, on està el procés d'evolució i de transformació social? Perquè hi ha moltes frases al respecte. Això no es pot fer, no? És inviable. És a dir, des del punt de vista... Això Weber en parlava moltíssim, no? És el del ciministre. És a dir, clar, com canviem l'estat de coses i com fem que les polítiques públiques siguin transformadores si només exclusivament, i amb això no vull menys tenir, el sector públic, tot el contrari, si el poder final decisori sobre el canvi de l'estat de les polítiques públiques recau només i exclusivament en el tècnic, que té plaça garantida en el nostre sistema públic, a diferència del francès, que no hi ha processos disciplinaris, que no es fa evolució de productivitat, que hi ha uns que treballen moltíssim i pocs que treballen molt poc, però tenen assentament, que no es fa tampoc conflicte d'interessos amb militàncies polítiques perquè és inconstitucional. És a dir, jo tampoc sacralitzaria en aquest sentit, i no vull que se'm malentengui, però dic que aquesta recepta és arriscada en termes de llibertats personals i en termes de principi de confiança també amb el sector polític, perquè jo prefereixo treballar cap a empoderar el sector polític d'una ètica, d'una bona praxis i d'una corresponsabilitat amb el sector públic, és a dir, amb el treballador públic, d'un principi de confiança amb el treballador públic, de preses de decisions compartides, d'una traçabilitat de les preses de decisions, tot això, sí. Però sostreure i deixar això dels temes polítics només en el, diguem, el que és la batalla dialèctica entre govern i oposició i que després en el dia a dia de la governança només recaigui en el sector dels tècnics, que semblava una mica el que tu volies o insinuaves que s'havia de fer, en disponibilitat econòmica, has dit tu. Clar, això vol dir que qualsevol decisió que recaigui en l'àmbit polític d'àmbit econòmic sempre serà mal presa. Si em permeteu, abans de donar paraules que estan demanades per precisar, estic absolutament d'acord en que el que s'ha d'evitar és la desconfiança en la política. Això absolutament d'acord. Es tracta senzillament de distingir àmbits, quin és l'àmbit de la política,
què ha de fer la política i, per tant, marcar línies estratègiques, el model que he fet referència, que és marcar línies estratègiques, establir les normes, les bases de les subvencions, però no donar les subvencions, establir, aprovar els plecs de contractació, però no donant... És que això ja s'està fent així, perquè els tribunals no pot ser ningú que no sigui treballador públic. En els tribunals d'adjudicació, per exemple, de les bases de subvencions, no hi pot haver-hi cap membre que no sigui treballador públic. Bueno, però ara les subvencions es donen pel Consell Metropolità o per la Junta de Govern de l'Àrea Metropolitana, tal com res a la pàgina web de l'Àrea Metropolitana, aquí està explicat. És a dir, hi ha àmbits de decisió política i àmbits d'execució. Aleshores, efectivament, la capacitat de transformació i innovació, estem d'acord, això pertany democràticament, és evident, als partits polítics. No? La pregunta és, hi hauria una possible distinció de dir sobre aquestes normes programàtiques, el pla urbanístic, el pla estratègic, etcètera, les bases de tal, tal. Després, l'execució individualitzada d'aquí, es contracta aquí de les subvencions, etc., la llicència, si això encara, com passa avui, toca l'alcalde que dona les llicències o que és òrgan de contractació, segueix sent l'alcalde l'òrgan de contractació, segueix sent així, no? Si això es pot repensar. No? Amb el pressupost de que s'ha d'evitar la desconfiança per la política. La política és la base democràtica de tot moment. Disculpeu aquesta versió. Aquí teníem una altra paraula que estava demanada. Bé, Lluís Balamonde, de PIMEC. La meva pregunta és al senyor Gimeno, que té una dilatada experiència en l'àmbit de la justícia i de l'oficina antifrau. No? La pregunta és la següent. Fa unes setmanes vaig participar a la primera jornada sobre economia i justícia que van promoure els procuradors de tribunals. No? La nostra sorpresa, que encara no acabem d'assimilar, és que amb l'execució de sentències econòmiques es va presentar per part de la Universitat de Barcelona, la Facultat d'Economia, amb la Càmera de Comerç d'aquí, doncs que hi havia permanentment uns 5.000 milions d'enrederits d'aplicació de sentències econòmiques d'una manera, amb el temps, d'una manera extensa, no? Llarga. No? Clar, això ens va deixar una miqueta parats. Jo aquesta setmana que ve tinc una reunió amb el degà del Col·legi de Procuradors perquè ens expliqui exactament què és el que hi ha, però la meva pregunta és, donada la seva experiència molt àmplia, molt dilatada en aquest tema, és una pregunta que no sé, surt del context una mica, però també és transparència, no? La seva opinió al respecte de quines són les raons que poden arribar a aquesta situació d'una manera permanent, que aquests 5.000 milions entenem que posats a l'economia, tal i com és el títol de la primera jornada, segurament donarien un efecte positiu, no? Gràcies. Sé que és una pregunta una miqueta específica, especial, no? Home, això es fa en un context molt concret, que és l'atribució als procuradors de les facultats per executar les resolucions judicials, és a dir, una sentència, un títol executiu, com seria una sentència, que llavors no passi per l'òrgan judicial, en tot cas, indica l'òrgan judicial perquè allí seria el secretari, en fi, la secretaria o persones que ho haguessin de fer i que ho pogués fer una gent des de fora. Hi ha experiències en altres països que funcionen d'aquesta manera, més o millor. Aquest és un aspecte, bueno, és un aspecte a considerar. El que passa és que, clar, es posa, si es fa d'aquesta altra manera, aquests 5.000 milions entraran una altra vegada en aquest aspecte. Aquests 5.000 milions estaven ja molt abans. Sí que és veritat que aquests ja estan jutjats i ja formen part de... No sé si existeixen o no existeixen. Clar, perquè tot això és sobre teoria. Tu tens un paper amb el que diu que fulano ha de pagar a mengano aquesta quantitat. Ara, si existeix aquesta quantitat, fulano té aquesta disponibilitat o no la té. Que aquesta seria la qüestió. Però, en el fons, el plantejament és que si tenim uns mitjans d'execució d'aquestes resolucions que són més àgils que els que tradicionalment hem utilitzat. Aquí hi ha opinions i hi ha interessos. I no estic parlant de cap il·legitimitat, ni molt menys, al contrari, vull dir, però són decisions que han de prendre. El sistema és el que tenim, el sistema judicial és com és, no és d'una altra manera, i s'ha de modificar segurament, perquè en eficàcia pues és molt, molt feble o no compleix amb les exigències. Jo, si queda satisfet, volia ficar-me amb el debat d'abans, no? A veure,
nosaltres utilitzem un dels criteris amb les dues coses, una de portes giratòries que després ho tocaré, però ara amb el que plantejàvem, doncs, efectivament, des del meu parer i la matització, hi ha una cosa afegida, efectivament el polític ha de fer política i ha de sentar les bases polítiques i llavors ha de generar un canvi. El funcionari solament té un interès, o ha de tenir un interès, que és el general. I per tant, un interès general que és sobre uns valors que no són uns valors que hagin canviat, són uns valors que ja tenim, que quan es tracta de contractació doncs estan perfectament definits a la llei i no té un altre déu, un altre rei, ni un altre. I aquesta és la qüestió. Per això és funcionari i per això té unes garanties d'inamobilitat i de, en fi, no, si no és en circumstàncies especials i tal. Per tant, s'ha de limitar, jo estic d'acord, hi ha alguns que han de prendre decisions i han de modificar les normes i uns altres que han de complir-les exclusivament, les normes, ni un ni un altre. I situar això amb el criteri, en fi, el just moment. El just, moment. En quant a les portes giratòries, parlem sempre de la sortida, i aquí la sortida són per moltes coses, o sigui, a vegades són el pagament, efectivament, com estava plantejant, i clar, nosaltres des de l'oficina el que ens plantegem són riscos, situacions de riscos. Evidentment, si aquest senyor al 2 anys i un dia ha comès un delicte, ho ha comès perquè no hi ha prescripció, si no entraríem amb la prescripció, però el que hem de dir és si hi ha una situació de risc o no hi ha, o sigui, o es dona una situació de risc o no es dona la situació de risc. Que això comporta una certa desconfiança? Bueno, sí, certament, però és que jo no estic parlant de les persones, estic parlant de les situacions objectivament de risc. I amb aquestes situacions d'objectivament de risc, nosaltres determinem quines són i com hem de tractar. Per això parlem de conflictes d'interessos. Perquè en el fons de tot això, la porta giratòria és que tu estaves fora, entres dins, però estàs dins i te'n vas cap enfora. És a dir, administració, privat i privat, administració. Però clar, aquí parlem d'administració que te'n vas a privada i podríem tenir des de informació fin privilegiada o podríem tenir altres tipus penals que es poden donar allà, manipulació al preu de les coses, o en fi, podríem tenir moltes, quantes vegades entrant aquí, que en un moment determinat una persona que té un alt càrrec en una matèria molt específica, després se'n va a una consultoria, fixa't, ja hem intentat posar aquí un tallafocs, amb una consultoria que al següent moment fa un contracte amb aquell tema que hi havia. I fins i tot que han passat els 2 anys, però clar, depèn del que estàs tractant. Si estàs tractant d'una obra d'aquestes monumental que té un després, des de que comença a pensar-se en el projecte, que el desenvolupa el projecte, que intervé l'administració, fins que aquest projecte està concretant, hi ha a vegades més de 2 anys. Jo el que dic és que efectivament fixem una data, però el que hem de fiscar, de ficar-se els riscos, la situació de risc i aquesta situació de risc. Però jo volia també afegir, i és porta giratòria, si volem, el de l'empresa privada que entra dins de l'administració com a expert. I això s'acostava a les, si no posem situacions, al lobby. Per tant, aquí en tenim de tot. Jo el que dic és que totes aquestes situacions, totes, són de risc. I sense dir res de les persones, jo no parlo de les persones, jo parlo de les situacions, i amb aquestes situacions es donen. I també he de dir, ja posats al cas, que quan jo estic en un govern, estic en govern des del primer dia fins a l'últim dia, i les resolucions de govern són de govern, no d'un conseller. Hola, bon dia. El meu nom és José Benítez, soc membre vocal de la Junta Directiva de la COMCAP, l'Associació Catalana de Compliance, de nova creació. La meva pregunta és justament aquí, arrel del que el senyor Gimeno ha dit. L'article 31 bis diu que les persones jurídiques poden cometre delictes. L'any 2012 va haver el canvi, també els partits polítics i els sindicats. A partir d'aquí, un dels delictes, evidentment, és el finançament del terror, dels partits polítics, un dels delictes que pot cometre la persona jurídica. Per evitar això, el que s'ha de fer és, el mínim 31 vist està dient, és fer un pla de prevenció de delictes, anomenar un òrgan de control, de supervisió. Però jo volia preguntar, hi ha algun partit polític que hagi fet aquest pla de prevenció, que hagi implementat aquest òrgan de supervisió i control, que més ajudaria a fer tot el tema dels comptes d'això?
perquè bé, jo penso que no hi ha cap, i això ho van fer els partits polítics, i això està vigent des del juliol del 2015, gairebé ja 3 anys, ells no l'han fet, les empreses ho estan fent. Dic, per què no obliguem d'alguna manera de les bases dels partits polítics, des de la premsa, des de nosaltres, a que fem aquest òrgan de supervisió i control, a que fem aquest pla de prevenció de delictes, que podria ajudar precisament a controlar el finançament irregular i il·legal dels partits polítics. No sé si vostès saben algun partit polític d'Espanya que hagi fet això. Més o menys aquesta és la pregunta. Gràcies. Gràcies. Algú està en condicions? Sí, no, sí. A veure, quin partit polític ho ha fet o no ha fet, la veritat és que amb aquest detall no ho ignoro, perquè jo estava llegint un article fa uns dies, però parlava més de comptabilitats i de transparència i feien un... En fi, i els estàndards jo dic que legalment els compleixen. Ara, és el que he tractat de dir jo amb la meva intervenció. Una compliance tipus empresarial de no realització, de posar-la perquè sigui un element, bueno, i aquí entraríem en un altre debat, però que sigui un fin, que exclui la tipicitat de la conducta en el cas de que es doni aquesta situació, la responsabilitat penal de la persona jurídica per manca de tipicitat, miri, podem fer el que nosaltres vulguem, però sol fem d'un catàleg de delictes concretament. Jo el que estic dient és que n'hi ha molt més. I amb quin detall? I com s'executa? I si el compliance officer aquest, bueno, el que és el responsable, és veritablement responsable, amb capacitat per decidir, perquè si no s'assembla molt al que fa molts anys passava amb els delictes de medi ambient i tal, o de prevenció de riscos laborals, això es va millorar molt perquè hi havia un pla, cosa que manca amb l'àmbit de corrupció. Què passava? Que et trobaves davant dels tribunals amb una persona que tenia unes característiques físiques molt determinades. Home, dona de 25 a 30 anys, jove, recent llicenciat, i que teníem una especialitat d'aquestes que havien donat totes les facultats en matèria de medi ambient. I aquest senyor era el responsable de medi ambient d'una empresa. És així, el Consell d'Administració no hi era, però no, és que jo crec que estava assegut al costat del conserge. Per tant, per què servia aquesta? Pues, a vegades van pensar en certs ambients per dir, home, aquest senyor està aquí perquè el condemnin, perquè capacitat d'incidir, bueno, i ho transporto aquí, els partits polítics, hi ha algun, en fi, en la terminologia que s'utilitza habitualment, un compliance officer que tingui capacitat per això, se li dota de mitjans? Perquè se li dota de mitjans per aquí, pot imposar unes certes condicions en aquest aspecte o no? Coneixen el nom? Jo solament en conec un perquè va sortir a la premsa del partit majoritari, i la veritat és que no hi havia res. O sigui, el compliance hi era, però no hi havia res més amb tota la més. Per tant, no sé si era aposta o no, però no hi havia més coses allà, no hi havia res que controlar perquè no s'havia fet res. Detecció de riscos, efectivament. Mirin, ara en aquests moments nosaltres estem estudiant, perquè per les nostres aplicacions, per la integritat, en fi, dins del món públic de Catalunya, que és el que ens correspon a nosaltres, però hem estat estudiant, posem a l'italià. Qualsevol municipi, bueno, qualsevol no, perdó, molts dels municipis italians, universitats, fins i tot els ministeris, o sigui, en fi, organització ja de l'Estat, tenen un pla d'integritat amb un detall, amb els riscos que hi ha des de la contractació d'un... Quin és el problema després? S'executa o no s'executa? Aquesta és la situació. Però això ho tenim aquí, ho tenim a Mèxic, ho tenim a Colòmbia, amb l'OCDE, que estan treballant tots junts, ho tenim amb molts. Nosaltres no hem arribat ni aquí, però el pla és més ampli que justament el defensiu. Per això a mi no m'agrada, jo que vinc de l'àmbit públic i estic entregat a l'àmbit públic, i aquesta és la meva responsabilitat, un ajuntament no pot tenir, i una empresa pública, m'atreveixo a dir-ho, no ha de tenir un compliance office, o sigui, no ha de tenir, perdó, un pla de compliance, ha de tenir un pla d'integritat, que va molt més enllà, en relació amb les seves funcions polítiques també, que són les que té. No sé si aclareixo... Però el partit polític també té unes funcions d'aquest caire que no són exactament, jo això ho he dit expressament. El compliment europeu no s'està en penal, si es queden en penal no ens queden en res, això està clar.
Jo vull comentar una cosa d'això del pla d'integritat, perquè discrepo. Jo crec que aquí a Catalunya tenim un gran pla d'integritat, que és la llei de transparència. És a dir, quan es va fer la llei de transparència es va decidir no denominar-lo pla d'integritat en el codi de conducta dels alts càrrecs, sinó fer una llei amb una visió que si totes les organitzacions doncs han de complir aquesta llei, tenen el seu propi pla d'integritat. Això no treu que hi hagi una mesura de reforç del compliment de la llei que estructuri aquestes mesures en aquest pla d'integritat. Però des del punt de vista del contingut material de la norma, va molt més enllà la llei de transparència amb el que és l'exigència normativa que qualsevol pla d'integritat anglosaxó. Ho sé perquè això ho hem estudiat bastant. Ara, una altra cosa és que el nom es vulgui recuperar, que això no impliqui devaluar la norma, per això jo ho deia abans, que no impliqui anar d'esquenes a les mesures que ja existeixen, que són els codis de conducta, la prevenció de conflictes d'interessos, la publicitat activa obligatòria, el tema del retiment de comptes econòmic, és a dir, totes aquestes mesures que estan sistematitzades i que formarien pla d'un pla d'integritat. Que això seria el que, si s'impulsa la línia de l'UAC en matèria de plans d'integritat, doncs hauria de complir, perquè el que no podem és, bueno, trobo que és una mica com una mica de doble llindar, és plantejar els plans d'integritat per una banda i el compliment de la llei de transparència per una altra. No sé, és una reflexió, que ja ho sé que és un debat molt ontològic. Evidentment no estic d'acord. Val. Doncs, bueno. Evidentment no estic d'acord. No, el pla d'integritat té molt més contingut. Sí. Sobre un organisme concret, és l'especificitat. Sí, jo no dic que no calguin. Quan parlo del risc, sí. Parlo del risc d'aquest, sí. O d'aquest altre que no és el mateix. Molt bé, moltes gràcies. Hi ha una última pregunta, el temps se'ns tira a sobre. Qui havia demanat, per favor? Nosaltres deia que des de fa més d'un any vam dissenyar a través d'un extern un pla de prevenció de riscos penals i hem estat fent la feina i així seguim d'implementar-lo. Hem nomenat una persona responsable, que modestament sóc jo, no sóc especialment jove, he exercit d'advocat 31 anys i aleshores doncs, bueno, tampoc deu ser tan fàcil colar-me gols o que no em pugui adonar de les coses. També estic molt d'acord amb les aportacions que s'han fet en el sentit de que no ens podem quedar amb la petita, entre cometes, misèria del compliment de l'article 31 bis del Codi Penal, no? Sinó que s'ha d'anar molt més enllà en el sentit d'instaurar i promoure una autèntica cultura ètica i una nova manera de fer en les organitzacions polítiques i amb això estem, no? Estem renovant la nostra reglamentació interna, estem fent una gran tasca de formació, que no és fàcil, ens han passat per la mà ja més de 600 persones, el qual vol dir anar a localitats, militants, càrrecs, etcètera, etcètera, i introduir-los tots aquests elements i fer-los una formació, i amb això estem, no? I si esperem no quedar-nos amb el fet de poder treure pit de ser els únics, sinó que convidem a tots els altres a que s'uneixin a nosaltres i que participin en aquest esforç de la creació i de la millora dels estàndards ètics. Gràcies. Una breu resposta. Bueno, me n'alegro, quan estava mencionant no estava parlant d'Esquerra precisament. Amb el que deia. I efectivament, quan feia la comparació, jo, en fi, m'encanta que el compliant officer d'Esquerra tingui autonomia per decidir coses, que és el que estava dient jo respecte dels jovenets, que estaven per una altra cosa, en un altre context. De totes maneres, jo insisteixo en el que jo he fet el meu plantejament inicial. Un partit polític no es tracta de que no cometi delictes, evidentment que no ha de cometre delictes i ha de posar tot per evitar-lo, però es tracta de que vagin més enllà, perquè el partit polític, pel que, en fi, jo he començat amb l'explicació, per la seva funció constitucional, la seva funció a tenir i la seva confiança, i perquè és modificador de la societat, i perquè dicta normes, i perquè
amb tots els criteris que puguem discutir ara en aquest moment, doncs, fins i tot administra, bueno, no el partit, sinó els militants del partit, però es poden cometre, bueno, primer, jo crec que bàsicament tot el Codi Penal. Directament, directament, si no tot, la immensa majoria. I alguns que no estaven, ara els posarem. Després de tot el que sabem. Esa és la primera. Però la segona és que, aunque posem tot el Codi Penal per evitar que es cometin aquests delictes, es queden curts els partits polítics perquè la seva funció no solament és, com deia, no realitzar delictes. I he de dir que d'acord, i he de dir que, en fi, el seu partit va respondre molt positivament, entenem nosaltres, i ho puc dir aquí, quan nosaltres vam proposar formació a càrrecs de partits, a persones que es presentessin a les llistes dels partits. Per què? Pues perquè o estaràs a l'oposició i tindràs una funció de control, o estaràs a un govern que tindràs una funció, en fi, de govern, i per tant la formació en matèria d'integritat, en matèria de totes aquestes que hem parlat, és positiu. I bueno, no ha estat exclusivament Esquerra Republicana, hi ha hagut uns altres partits que d'una altra manera, fins i tot aquest que no està fiscalitzat pel Tribunal de Comptes, però que ho han fet. Jo crec que això és el que s'ha d'entendre, que el partit polític va més enllà. No és una empresa. Si entrem amb la idea de que és una empresa, malament ja. I perdoneu que m'agistés. Al revés, doncs moltes gràcies amb aquesta al·locució final a la tasca de formació en integritat i, per tant, de difusió d'aquests principis i aquests plantejaments. Donem per conclòs aquesta jornada. Vull agrair especialment a tots els ponents que han intervingut en aquesta i en l'anterior sessió i a tots vostès per la seva assistència i participació activa en la jornada. Moltes gràcies.